Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta jornada en record de Josep Puig i Cadafalch. Enguany és l'any Puig i Cadafalch i convé parlar-ne. Se'n va parlar també l'any passat. Se'n va parlar quan es va reposar el seu bust a la Generalitat en ocasió del centenari de la Mancomunitat. I potser algú podria pensar que se'n parla contínuament de Puig i Cadafalch. Jo crec que és bo que se'n parli. Era un home polifacètic i amb moltes d'aquestes facetes era realment un geni, tant com a arquitecte, com a historiador de l'art, com a polític, amb els seus clarobscurs, que no sé jo qui els comentaré. I si calgués alguna excusa per glossar-lo, per parlar de la seva obra, de les seves publicacions, que enguany, després en parlarem d'una que hem recuperat, doncs jo crec que val la pena. Segurament no posarem llum sobre tota la persona, ni sobre tot el personatge, ni sobre tota l'obra, però tenim avui una bona representació perquè ens puguin aclarir alguns aspectes d'aquesta persona que tan important és per la història del país. Jo crec que donaré la paraula al president de la secció històrico-arqueològica, el pare Josep Massot, que ens introduirà a la temàtica. Endavant. Molt bé, gràcies, president. Josep Puig i Cadafalch és un personatge polifacètic, el qual he arribat des de diverses perspectives. Quan era molt petit, a 14 o 15 anys, ja vaig llegir els 14 volums del butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana, l'òrgan de l'obra del diccionari, en el qual mossèn Antoni Maria Alcover parlava de tot i de tothom. De bon començament es referia a Puig i Cadafalch com un bon amic, que més endavant esdevingué col·lega seu a l'Institut d'Estudis Catalans, del qual Alcover era president de la secció filològica, mentre que Puig era inicialment vicepresident de la secció històrico-arqueològica. Aviat, però, les coses canviaren i un cop mort Enric Prat de la Riba, que havia sabut trampejar sempre les intemperàncies d'Alcover, esclatà el gran conflicte entre Alcover i Fabra i la resta de la secció filològica. Ara fa precisament 100 anys. Aleshores, Puig esdevingué president de la Mancomunitat i no va aconseguir de trobar una fórmula que evités la ruptura amb Alcover. I aquest, aviat, l'insultà en públic, tractant-lo de cacic màxim de la Lliga Regionalista i de rei Herodes omnipotent, i es queixà del seu carabassot i de la seva insuportable i ignominiosa tirania, i encara més coses. A través del butlletí del diccionari m'arribaren també els primers esquitxos dels conflictes de Puig i Cadafalch amb Eugeni d'Ors, que havien de fer suar molta tinta, i tota la vida he continuat seguint les petjades de Puig i Cadafalch i de mossèn Alcover a l'Institut d'Estudis Catalans, mirant de destacar-ne els aspectes positius i de trobar explicacions pels negatius. Uns quants anys més tard, quan vaig començar a estudiar a la Universitat de Barcelona, el professor d'Història de l'Art ens va recomanar la lectura dels llibres de Puig i Cadafalch sobre el romànic, que em van fer conèixer un altre dels seus gaires, no el d'home polític i conflictiu, sinó el de gran historiador de l'art. I encara una mica més tard, quan vaig entrar en contacte amb Montserrat, vaig començar a conèixer el Puig i Cadafalch arquitecte, home de confiança de l'Avant Mercet, que durant una vintena d'anys va reordenar les places del santuari, va treballar a tot arreu del monestir per mirar de recuperar el que s'havia perdut a causa de la destrucció de les tropes napoleòniques i dels estralls de la desamortització. I fins i tot va arribar a traçar un pla de reforma de l'Església del segle XVI que començava
per la construcció d'una nova façana de la qual es van posar els fonaments, però que va quedar interrompuda definitivament per l'adveniment de la República i pel canvi de gustos artístics després de la Guerra Civil. De tota manera, el meu contacte més profund amb Puig i Cadafalch va ser cap al 2001, quan Montserrat Pagès em va explicar que n'havien aparegut uns esbossos de memòries i em va estimular a publicar-los, com vaig poder fer el 2003 en la col·laboració de Núria Mañé per la transcripció d'un text complex i fragmentari, decebedor en part, perquè hi faltaven molts capítols projectats o perquè només n'hi havia articles de premsa que haurien servit per una redacció acurada i actualitzada que no va arribar mai. Alhora, però, hi trobàvem tot un seguit de perles, entre les quals referències als seus primers anys, a la Guerra Civil i a la postguerra, que potser no han estat encara prou valorades per la majoria de persones que s'han acostat a la biografia del seu autor. La meva feina no va ser únicament la de repassar sistemàticament totes les pàgines del llibre i de transcriure alguns documents de lectura molt difícil, però d'un enorme interès, sinó que hi vaig afegir centenars de notes en les quals eren identificades les persones que hi anaven apareixent, sovint ben poc conegudes, i es donaven moltes pistes per la millor comprensió del que Puig anava dient i per posar una mica d'ordre en tot allò que no havia estat redactat, i fins i tot per indicar algunes inevitables fallades de memòria, alguna de les quals sorprenent, com ara quan em parlà del gran paper que va tenir ell mateix en la represa de l'Institut d'Estudis Catalans a la postguerra, considerava viu precisament mossèn Alcover, que en realitat va morir 10 anys abans, el 1932. Amb aquests antecedents, no és estrany que la figura de Puig i Cadafalch em resulti pròxima i em causi una gran admiració en les seves llums i les seves ombres, i considero un gran honor haver pogut contribuir una mica a honorar la seva memòria en el 150è aniversari del seu naixement. L'acte que avui celebrem, que no és únicament de la secció històrico-arqueològica, sinó de tot l'Institut d'Estudis Catalans, vol ser un petit homenatge a la seva gran contribució a la nostra corporació, de la qual fou membre fundador, president de torn i president Tucur quan va reprendre les seves activitats després de la guerra. Un homenatge que s'afegeix a iniciatives anteriors com un col·loqui organitzat per Albert Balcells, un extens recull d'articles aplegats per Xavier Barral o una miscel·lània promoguda per Ramon Aramon i Serra des de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, de la qual al seu moment només aparegué el primer volum. Si no hi ha res de nou, aviat en sortirà el segon, del qual conservem una bona part de les galerades a l'arxiu de l'Institut, i aviat també tornarem a homenatjar Puig i Cadafalch en el Congrés Internacional que tindrà lloc en aquesta casa i a Mataró, la ciutat natal de Puig. Laudemus viros gloriosos et parentes nostros. Lluem els homes gloriosos i els nostres pares, com diu la traducció de la Vulgata de l'Eclesiàstic en una frase que s'ha fet cèlebre. Puig i Cadafalch mereix tota mena de lluances, com a polític, com a arquitecte, com a historiador de l'art i, sobretot, en el nostre cas, com a home clau de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Enric Pujol, que ens parlarà de Puig i Cadafalch, membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Davant. Molt bé. Bona tarda a tothom. L'actuació de Josep Puig i Cadafalch en el si de l'Institut d'Estudis Catalans encara no té el reconeixement públic que mereix, el públic en general. Aquesta circumstància és deguda ben segur a la desconeixença existent sobre la seva notabilíssima aportació feta al llarg de tota la primera meitat del segle XX.
La importància de la seva trajectòria com a polític, arquitecte i historiador de l'art ha contribuït, sens dubte, a eclipsar la seva aportació decisiva en el si de l'Institut. També ha tingut el seu pes un cert descrèdit que durant molt de temps, massa, ha pesat damunt d'ell pel suport que donà inicialment a la dictadura de Primo de Rivera. Decisió que, segons va reconèixer després ell mateix, posar fi a la seva carrera política pública, de cara en fora. Aquest fet va condicionar molt la valoració que se'n feu com a polític, tant pels seus contemporanis com posteriorment, i també afectar, inevitablement, la consideració de la seva figura històrica. Si ens centrem, però, en el paper que jugà en el si de l'Institut, de seguida es pot constatar que el seu nom no té el paper emblemàtic que tradicionalment s'ha atorgat a Enric Prat de la Riba, Pompeu Fabra, Josep Pijoan o Eugeni d'Ors, que gairebé de manera automàtica s'associen al nom de l'Institut. En el cas de Puig, aquesta associació és rara i només la fan els coneixedors de la història de la institució. Naturalment, no es tracta pas de regatejar la importància de Prat de la Riba i de Pijoan en l'etapa fundacional de l'Institut o de rebaixar l'aportació feta per Fabra o Eugeni d'Ors, sinó de reivindicar precisament l'actuació decisiva que hi tingué també Puig i Cadafalch. La llarga durada i la profunditat de la seva contribució fa que sigui ell la personalitat que millor encarni la idea de continuïtat de l'entitat. Una continuïtat que no fou gens fàcil pels canvis que patí l'Institut a causa de les convulsions històriques patides al llarg de la primera meitat del segle XX. Recordem que ell fou, el 1907, un dels membres fundadors i que pràcticament fins a la seva mort, esdevinguda el desembre del 1956, als 89 anys, es mantingué al peu del canó com una de les figures dirigents de l'entitat. Un breu repàs cronològic de la seva trajectòria a l'Institut no fa sinó evidenciar la vàlua de la seva aportació. Vegem únic que sigui a grans trets. Durant l'etapa fundacional, quan l'Institut no era sinó el que després es convertí en la secció històrico-arqueològica, Puig ja hi feu una actuació ben destacada, per bé que no gaire coneguda públicament. Autors com Alexandre Galí, Enric Jardí, Ramon Grau i Marina López han remarcat la seva importància com a ideòleg i formulador de la política cultural dut a terme aleshores tant a la Diputació de Barcelona com a l'Institut. Recordem que ja en el moment fundacional Puig era un destacat dirigent de la Lliga Regionalista, membre del Comitè d'Acció Política, diputat solidari a Madrid, era un rellevant arquitecte i estudiós de l'art i sobretot era un home de confiança de Prat de la Riba. Aquest vincle possibilità que, com ha assenyalat Enric Jardí, el president de la Diputació barcelonina li consultés moltes de les iniciatives culturals que volia emprendre, entre les quals destaca la mateixa configuració de l'Institut. A part d'aquest vessant més teòric i ideològic, també impulsà importants iniciatives, com ara les excavacions d'Empúries, que es convertiren en una de les actuacions més emblemàtiques de l'Institut. Precisament a causa de la gran influència que tingué Puig en aquesta etapa, va sorgir un primer conflicte amb un altre dels impulsors inicials de l'entitat, Josep Pijoan, que fou el primer secretari de l'Institut d'Estudis Catalans. Autors com Josep Maria de Sagarra, Josep Pla o Enric Jardí han volgut explicar la marxa de Pijoan de l'Institut i de Catalunya per l'enfrontament existent entre ells dos, entre Puig i Pijoan. Sembla ser, però, que aquest no fou pas el motiu decisiu de l'allunyament de Pijoan, però segurament que hi tingué el seu pes. La confrontació, que era pública i notòria, afectà qüestions cabdals de la política cultural, com ara si calia prioritzar les excavacions d'Empúries, com defensava Puig, o bé la recuperació de les pintures murals romàniques, com defensava Pijoan. En el moment que aquell institut únic, centrat en la recerca històrico-arqueològica, passà el 1911 a ser un institut triple, amb la secció històrico-arqueològica, la filològica i la de ciències, la influència de Puig dins l'entitat no va pas minvar, sinó que va créixer al màxim, especialment a partir del 1917, a causa de la mort d'Enric Prat de la Riba, president de la Mancomunitat de Catalunya. El vincle que, des de la seva fundació, va establir l'Institut amb el poder polític, primer amb la Diputació de Barcelona, després amb la Mancomunitat, fou la clau del seu èxit, perquè per primer cop en la història moderna i contemporània de Catalunya, una institució d'alta cultura autòctona va poder comptar amb importants fons públics. Aquest vincle fou el que explica el paper director que tingué Prat de la Riba des de la fundació de l'entitat i que explica també la influència exercida pel mateix Puig i Cadafalch,
que era, recordem això, amic i company de partit de Prat i que després el substituirà. Si bé en un principi Puig hauria hagut de tenir una influència menor que no la que tingué Prat, quan va ser president de la Mancomunitat, a la pràctica no va ser així. A la mort de Prat es desdoblaren els dos càrrecs que ell havia tingut, la presidència de la Mancomunitat, que l'ocupà Puig, i la de la Diputació de Barcelona, que l'ocupà Joan Vallès i Pujals. En rigor, Puig només era president de la secció històrico-arqueològica. Ho era des del 1916, després de la renúncia d'Antoni Rubió i Lluc, que era un altre dels grans noms de l'etapa fundacional. I com que la presidència de l'Institut d'ençà de l'ampliació de 1911 havia esdevingut rotatòria, Puig només podia exercir com a president 4 mesos l'any. En canvi, Vallès i Pujals, en tant que president de la Diputació barcelonina, podia presidir totes les reunions de la institució. Però fins i tot aquesta limitació, que era més formal que no real, desaparegué el 1920, quan hi hagueren els traspassos de les diputacions a la Mancomunitat i aquesta, que ja era presidida per Puig, passà en ser el nou rector polític i financer de l'Institut. Aquest augment de poder que obtingué Puig anà acompanyat inevitablement de l'augment de tensions amb altres membres de l'Institut. El seu paper d'home fort feu que hagués d'adoptar un paper resolutori en els moments de crisi que es visqueren al llarg del període 1911-1923. Durant l'etapa anterior a la mort de Prat de la Riba, és a dir, abans del 1917, ja esclatà un primer enfrontament entre Puig i un altre nom emblemàtic de l'etapa fundacional, Antoni Rubió i Lluc. Aquest, Rubió i Lluc, presentà la seva renúncia com a president de la secció històrico-arqueològica a finals del 1915, al·legant motius de salut. Pocs mesos després, el 19 de maig de 1916, Puig fou elegit unànimament com a nou cap de la secció. El fet en si ja és prou simptomàtic de la situació que en realitat es vivia, on Rubió ocupava formalment el càrrec de president i Puig l'exercia, aquest càrrec, en la pràctica. Una situació que no podia deixar de provocar una forta tensió entre tots dos. L'afer no tingué transcendència pública i Rubió continuà assistint regularment a les reunions mentre va poder. No es va mantenir aquesta discreció que es mantingué en el cas de Rubió i Lluc en les altres dues crisis posteriors, que sí que tingueren una gran transcendència pública. Per la seva condició d'autoritat real, Puig va haver d'intervenir-hi de manera decidida, però també va intervenir d'una manera molt més polèmica. Ens referim als casos que afectaren mossèn Antoni Maria Alcover i Eugeni d'Ors, als quals ja hi ha fet referència Josep Massot abans. El conflicte amb mossèn Alcover, que presidia la secció filològica, va tenir com a raó de fons l'oposició que el canonge adoptà envers la normativa impulsada per Fabra i la seva marginació en el si de la secció per part de la resta dels membres. L'actuació de Puig en l'afer fou molt discutida. El deixeble i biògraf d'Alcover, Francesc de Borja Moll, explicà que des de finals del 1917 havien existit contactes entre Alcover, Puig i d'altres dirigents polítics, entre els quals Vallès i Pujals i Francesc Cambó, per solventar la situació. La proposta d'Alcover era la de desdoblar la secció en dues, una de pròpiament filològica i una altra d'expansió de la llengua. Segons Moll, Puig fou qui tirà per terra la negociació en una reunió del 21 d'abril de 1918 per un punt de vista personal seu, diu Moll. Sembla, però, bastant improbable que en aquest punt Puig apliqués una visió gaire personal, perquè ni a Fabra ni a la resta de membres de la secció la divisió proposada per Alcover no els podia interessar de cap manera. I convé recordar que el filòleg mallorquí tampoc no comptava aleshores amb gaire suport a la resta de les seccions de l'Institut. La situació de ruptura d'Alcover amb l'Institut fou irreversible quan Alcover s'endugué a Mallorca la seva calaixera de fitxes lexicogràfiques que anteriorment havia cedit a l'Institut i quan inicià una campanya contra les normes des de les pàgines del butlletí del diccionari, que ja també hi ha fet referència abans al pare Massot. Enmig d'aquest context, Puig fer un discurs públic, que és aquest també, en una sessió de la Diputació del 9 de juny de 1918 contra Alcover, on el tractà d'home de baix nivell moral i de no més alt nivell científic.
Uns dies després, en el plenari del 28 de juny, l'Institut acordà suspendre el Cuber com a president de la secció filològica. La participació de Puig i Cadafalch en l'altre afer dels moments, l'afer d'Ors, també resultà molt controvertida. Tingué més clarament un caràcter d'enfrontament personal i va deixar un record encara més persistent en el temps per l'interès que la defenestració de Xènius dels seus càrrecs de la Mancomunitat ha suscitat d'ençà d'aleshores entre historiadors i erudits. L'esclat del conflicte tingué la primera manifestació pública a principis del 1920 en l'estira i arronsa que protagonitzaren Puig i d'Ors a l'hora de detallar el pressupost d'obertura de la Biblioteca de Canet de Mar. Cal recordar que aleshores Ors estava al punt àlgid del seu poder en el si del tramat cultural mancomunitari. És molt possible, doncs, que d'Ors no volgués davallar a ser tractat com un mer funcionari i que Puig també se sentís ferit en allò més profund quan un funcionari, per més alt funcionari que fos, desoí les seves ordres. Sembla que, clar, que existia un xoc entre dues personalitats fortes, per més que això no fos sinó un element més d'un conflicte que tenia altres aspectes de fons. Ors plantejà la qüestió com una represàlia pel seu acostament ideològic cap al sindicalisme en uns moments de gran tensió social, mentre que Puig i el Consell Permanent de la Mancomunitat l'acusaren d'haver comès irregularitats administratives. En el debat que la qüestió suscità a l'Assemblea de la Mancomunitat el 15 de gener del 1920, aparegué en realitat el veritable desllorigador del conflicte. D'Ors no tan sols no havia facilitat el pressupost requerit per la presidència, sinó que havia dimitit en disconformitat amb la reestructuració que es volia fer en la direcció de la política cultural mancomunitària. En l'expectativa del traspàs de competències de les diputacions a la Mancomunitat, que es feu efectiu el 20, es va voler instituir una direcció col·legiada en la qual Alexandre Galí s'havia d'ocupar de l'ensenyament primari i secundari, Rafael Campalans de l'ensenyament tècnic i professional i d'Ors, que fins aleshores havia estat l'únic director, veia reduïdes les seves competències als estudis superiors. Era un evident intent de marginació que no tan sols era volgut pels caps polítics de la Lliga i significativament per Puig, sinó de manera també decisiva per part d'un grup d'intel·lectuals funcionaris que defensaven un model propi que entrava en col·lisió amb la visió personalista de Xènius. Segons el testimoni d'Alexandre Galí, Puig cercà en un primer moment una solució pactada del conflicte que topà amb l'actitud del sector intel·lectual que acabem de dir i amb l'actitud airada del mateix d'Ors. La intervenció de Puig en l'Assemblea de la Mancomunitat sembla no desmentir l'afirmació de Galí, ja que tingué tot el caràcter d'un immens retret. Puig es queixà perquè sempre havia hagut de defensar d'Ors arreu i li havia hagut de tolerar pronunciaments públics filosindicalistes que enervaven els de la Lliga, mentre que d'Ors li pagava amb una desautorització pública i amb l'acusació de persecució ideològica. La destitució d'Ors marcà un punt culminant del procés de professionalització dels intel·lectuals que volgueren participar en el projecte de la Mancomunitat i en remarcà la principal limitació, la necessitat de sacrificar el criteri propi. El càstig a un funcionari díscol podia haver tingut la seva lògica, però el que la majoria d'estudiosos del conflicte han trobat inadmissible ha estat la persecució de què fou objecte d'Ors fora ja de l'àmbit funcionarial, a l'Institut i a l'Escola de Bibliotecàries. Fins i tot el mateix Galí, que tingué una intervenció destacada en la seva exclusió, en l'exclusió d'Ors, arribà a lamentar la cacera de l'home que es desformà. Malgrat el gran impacte públic que tingueren, els conflictes amb el Cuber i amb d'Ors no amenaçaren seriosament en cap moment la continuïtat de l'Institut. La reestructuració de la institució experimental el 1920 va reforçar encara més el seu vincle amb el poder polític, un vincle que es revelà com el seu veritable taló d'Aquil·les. Quan semblava que l'Institut havia d'experimentar un gran salt qualitatiu, l'adveniment de la dictadura de Primo de Rivera, el 13 de setembre del 1923, frustrà la remodelació. El suport que inicialment Puig donà al dictador no serví, com ell es pensava, ni per salvar la desnaturalització de la Mancomunitat, que posteriorment fou suprimida del tot, ni per aturar una campanya d'asfíxia premeditada contra la llengua i la cultura catalana, que naturalment incluïa també l'Institut. El desencís de Puig envers el dictador no tardà en arribar i deixar
Puig el càrrec de president de la Mancomunitat la vigília de Nadal d'aquell 1923 i marxar cap a França, d'on no retornar fins al febrer del 24. S'inicià, aleshores, una etapa personal d'un cert ostracisme polític i professional. La Mancomunitat fou abolida l'any 1925 i la nova Diputació de Barcelona, presidida per Milà i Camps, va desposseir l'Institut de tots els seus serveis, que passaren directament a l'organisme provincial, a la Diputació. Així mateix se li retirà la subvenció pública i es desfeu el patronat de la Biblioteca de Catalunya per tal de tallar tot vincle entre aquesta entitat i l'Institut. En aquest context tan fosc, Puig, que encara era un home fort en el si de l'Institut, desenvolupà un paper capdalt en la pervivència de la institució. Així, assegurà l'organicitat de l'entitat i orquestrà el mecenatge privat d'una quarantena de benefactors, entre els quals hi havia ell mateix, que va permetre la supervivència de l'Institut en aquells moments certament complicats. La proclamació de la República Catalana el 14 d'abril del 31 i la seva transformació tres dies després en Generalitat de Catalunya va configurar un panorama polític molt favorable a la represa de l'Institut. Ja l'any anterior, el 1930, en l'etapa de descomposició del règim dictatorial, Puig va poder jugar un paper important en favor de l'Institut, sobretot quan fou restituïda la Diputació de Barcelona de nomenament popular, ja que, en qualitat de diputat, Puig va pressionar perquè es remodelés i s'adaptés la que fou la nova seu de l'Institut, l'antic edifici de la Casa de Convalescència i de l'Hospital de la Santa Creu, finalment cedida per l'Ajuntament barceloní el 1931. L'etapa republicana, però, no fou gens propícia políticament ni per a Puig ni per al seu partit. En canvi, a l'Institut, Puig hi feu una actuació brillant com a president de la secció històrico-arqueològica, ja que com a tal assistí a importants congressos i reunions internacionals. L'esclat de la Guerra Civil del 36-39 i el subsegüent procés revolucionari l'empenyeren a refugiar-se amb l'ajut de la Generalitat a la República Francesa, a París, Montpellier i a la Catalunya del Nord. Aleshores es va tallar el vincle orgànic amb l'Institut. Malgrat la seva absència i els durs condicionants que durant la guerra patí la institució, no es van prendre mesures per a la seva exclusió de l'Institut, ni tan sols no s'arribà a anomenar-li cap substitut. Aquesta actitud prudent i equànime sembla que fou possible gràcies a la fermesa adoptada pel qui aleshores era el secretari general de l'entitat, Ramon Delós Moner. Això va permetre, com ha assenyalat Albert Balcells, recollir els seus fruits en una situació encara molt pitjor, la de la postguerra. Aquesta actitud equànime va tenir el seu rendiment després. Efectivament, el franquisme fou, sens dubte, l'intent més seriós de genocidi identitari contra Catalunya de tota la contemporaneïtat. No ha de sobtar, doncs, que Miquel Coll i l'entorn parlés d'aquest llarg període com el més difícil de tota la seva història. Calgué una veritable refundació de l'entitat, en la qual Puig tingué un paper de primeríssim ordre. Malgrat ser un exiliat del 36, Puig no donà mai suport al bàndol franquista i fou un dels pocs dirigents de la Lliga que no signà una carta d'adhesió al dictador. Així mateix, no s'havia implicat amb les autoritats republicanes que manaren la guerra i encara era un supervivent actiu del nucli fundador de l'entitat. Tot plegat feia d'ell l'home idoni per donar legitimitat i per dirigir políticament la represa de l'Institut. El 1942, quan retornà a Barcelona, junt amb un nucli més jove encapçalat per Ramon Naramon i Miquel Coll i l'entorn, es començà la represa de l'Institut. Puig en fou el president únic fins al 1950, quan, per explícita voluntat seva, es restablia el torn rotatori dels presidents de les seccions. La seva casa del carrer Provença 231 fou la seu oficiosa de l'Institut, on se celebraran les sessions plenàries i les primeres festes anuals. Malgrat que no s'aconseguí que la Diputació i l'Ajuntament barcelonins retornessin els locals a l'entitat, durant el seu mandat presidencial s'aconseguí restablir la vida orgànica, es cobriren les vacants de membres, es restabliren les relacions internacionals, es tornà a publicar, malgrat la censura vigent, i es crearen noves societats filials. I tot això sense cap mena de reconeixement legal, en una pública clandestinitat com la qualificà Miquel Coll i l'entorn, i amb l'únic finançament del mecenatge privat.
un any després del seu traspàs, al novembre de 1955, Puig i Cadafalch encara presidia una sessió plenària on es rebutjà l'intent de la Diputació barcelonina de crear una nova institució de cultura que podria haver comportat l'absorció i la dissolució de l'Institut. A la seva mort, al desembre de 1956, es pot dir que l'Institut havia pogut superar la fase més crítica de la seva existència. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Té la paraula el senyor Albert Balcells, que ens parlarà de Puig i Cadafalch, president de la Mancomunitat. Bona tarda. Josep Puig i Cadafalch va ser el segon president de la Mancomunitat de Catalunya. Atès que la Mancomunitat va ser precedent contemporani de la Generalitat de 1961, per tant, va ser també el precedent de la Generalitat actual. O sigui que Puig i Cadafalch va ser el segon president de Catalunya, de la Catalunya contemporània. Puig havia estat... Com s'ha dit anteriorment, Puig havia estat la mà dreta en política cultural d'Enric Prat de la Riba i quan aquest morí prematurament l'agost de 1917, era natural que Puig i Cadafalch fos elegit com el seu successor al front de la corporació, que era una federació de les quatre diputacions provincials catalanes constituïda l'abril de 1914. Puig i Cadafalch havia estat un dels fundadors de la Lliga Regionalista de Catalunya el 1901, fou elegit regidor municipal de Barcelona aquell any. Era membre de la directiva del partit. Fou diputat a Corts per la Solidaritat Catalana entre 1907 i 1910, diputat provincial a partir de 1913 i membre del Consell Permanent de la Mancomunitat. Feia temps que gaudia d'un gran prestigi com a arquitecte i com a historiador de l'art català. Aquesta és l'única fotografia que els hi comentaré, però és clar, un home amb fama de mal geni com Puig i Cadafalch, el que el veiem amb una escena entranyable ensenyant, explicant a l'Escolapi d'Empúries, acabat de descobrir el 1910, l'Escolapi va ser descobert el 1909, als alumnes de l'Escola Horaciana i el seu director, Pau Vila, apareix al fons, al centre, al costat de la figura de l'Escolapi. I això en l'època en què Puig i Cadafalch podia ha passat, diríem, com l'home que tenia un caràcter més aparentment més esquerp. Prat de la Riba havia estat president, com s'ha dit abans, de la Corporació Mancomunal sense deixar de ser president de la Diputació de Barcelona. Després de la seva mort, els dos càrrecs es separaren i Puig i Cadafalch fou només president de la Mancomunitat. Però no va ser de cap manera un simple epígon de Prat, sinó que durant el mandat de Puig, la Mancomunitat assolí el seu sostre màxim de recursos i de competències, atès que el 1920 les quatre diputacions catalanes li transferiren tots els que tenien, de manera que la Corporació Regional desplegà aleshores la major part de la seva important obra, tot i que les seves finances continuaven sent insuficients. De fet, la suma de què disposar la Mancomunitat en temps de Puig i Cadafalch no fou gaire superior a aquella amb què havia comptat en temps de Prat de la Riba. Quan va ser elegit president de la Mancomunitat en novembre de 1917, Puig i Cadafalch va haver de vèncer un rival, el liberal dinàstic lleidatà Rovira i Agelet. Però les tres vegades que Puig fou reelegit al llarg dels sis anys que ocupà el càrrec, fou votat sense competidor i cada vegada amb més vots. Això indica la seva autoritat al front d'uns consells de govern mancomunals que sempre foren pluripartidistes. La Lliga, principal partit de l'Assemblea de la Mancomunitat, no assolí mai la majoria absoluta
i la composició plural dels seus consells de governs els donava una imatge d'unitat nacional preautonòmica. El fet que Puig tingués el 1917 un contrincant impulsat pels republicans, encara que era un liberal dinàstic, impulsat pels republicans, tant els catalanistes com els rogistes, no s'ha d'interpretar com un rebuig a la persona, sinó com un càstig i un advertiment al partit que acabava d'abandonar el front reformador de l'estiu de 1917 contra el sistema per formar part del primer govern de coalició monàrquica del regnat d'Alfons XIII. Puig guanyà per 48 vots contra 39, perquè hi va haver monàrquics i republicans que el votaren en discrepància amb els seus propis correligionaris. El partit de Puig només tenia a l'Assemblea 27 diputats provincials aleshores. El testimoni de Gaziel i de Clàudia Mella caracteritza Puig i Cadafalch com a personalitat esquerpa i poc dútil, en contrast amb la de Prat de la Riba. Però tots dos coincideixen en reconèixer que durant el seu temps de president de la Mancomunitat, Puig esdevingué cada vegada més receptiu, amable i conciliador. Prat de la Riba fou el president fundador de la Mancomunitat durant els tres primers anys de la corporació. La presidència de Puig i Cadafalch durà 6 anys, és a dir, el doble, i tal com ja hem dit, representar el desplegament dels serveis inicials o simplement plantejats durant la presidència de Prat. Per exemple, en l'àmbit de les biblioteques populars, en el dels telèfons, en el dels serveis sanitaris o en el cas de l'Institut d'Educació General. Foren també els anys de la publicació del Diccionari Ortogràfic i de la Gramàtica Catalana de Pompeu Fabra, amb el suport incondicional de Puig i Cadafalch contra els oponents, començant per mossèn Alcover, com ens han explicat. Prat de la Riba morí abans de que es manifestessin les limitacions i contradiccions de l'estratègia possibilista que ell havia desplegat amb èxit. Aquestes contradiccions i limitacions aparegueren en temps de la presidència de Puig, a qui li tocà un període encara més difícil que el de Prat de la Riba, perquè la gran campanya autonomista catalana que seguia al final de la Gran Guerra a Europa acabà amb un fracàs que no fou un fracàs de Puig i Cadafalch, ni tan sols de Cambó, que portà la direcció de la campanya, sinó de tot el catalanisme polític. A causa de la negativa de la fragmentada majoria monàrquica del Congrés a discutir el text que la Mancomunitat i els parlamentaris catalans havien votat amb el suport del plebiscit municipal dels ajuntaments de Catalunya. Es tractava d'un projecte molt moderat que quedava en via morta mentre la lluita de classes eclipsava la lluita per l'autonomia catalana a partir de la vaga de la Canadenca de febrer-març de 1919 i de la vaga general posterior. Aquest és un carbó, un retrat d'ell del 1911 que és molt poc conegut. I aquí està amb el Consell de la Mancomunitat de Catalunya i al centre, el 1917. L'èxit d'haver aconseguit el traspàs de tots els recursos i competències de les 4 diputacions a la Mancomunitat del 1920 no compensà el fracàs autonomista de 1919 i el fet que l'Estat continués sense traspassar a la Mancomunitat cap servei ni cap tribut. Res permet suposar que Prat de la Riba hauria aconseguit uns traspassos que Puig no obtingué. Cap responsabilitat correspon a Puig i Cadafalch en el fracàs de la campanya autonomista de 1918-1919. Però aquest fracàs fou l'origen, 4 anys després, de la decisió de la Lliga, el 1922, amb l'aparició d'Acció Catalana. Aquesta dissidència, Puig i Cadafalch, feu tot el possible per evitar-la, fins al punt que Cambó, que era contra qui anaven les crítiques, acabà desconfiant de Puig, com diu a les seves memòries, Cambó, perquè se sentia proper Puig als descontents
i valorava molt la figura de Jaume Bofill i Mates, conseller de Política Social de la Mancomunitat, alhora que Puig tenia també molta estima pels intel·lectuals noucentistes al servei de la Mancomunitat que encapçalaran el nou partit. No anaven contra Puig i Cadafalch els d'Acció Catalana, sinó contra la política espanyola i la dretanització estratègica que havia assumit Cambó. Però al final Puig i Cadafalch hagué de subscriure l'expulsió dels dissidents que dictà la màxima instància de la Lliga Regionalista de la qual Puig formava part. A Puig i Cadafalch li tocà, com ja he indicat abans, viure una etapa de brutalitat extrema de la lluita de classes. Quan va ser reelegit el setembre de 1919, davant de l'Assemblea de la Mancomunitat, va fer un discurs en el que va dir la següent frase: hi ha dues solucions, tots pobres com a Rússia, tots rics com a Nord-Amèrica. Aquesta és la solució nord-americana, diu, i ha de ser la catalana. Evidentment, ell, pel que diu a continuació, amb un llenguatge molt de l'època, el que ve a indicar és que cal un augment de la inversió per aconseguir més productivitat per cada obrer, el qual la cosa permetria una millora laboral, una millora salarial de la classe obrera. Això devia semblar música celestial als patrons que consideraven que no es podia assolir un nivell d'inversions de les dimensions de dimensions americanes en un mercat tan estifit com l'espanyol. Puig segurament pensava, però Puig a la llarga tindria raó. Puig devia pensar, se'ls devia imaginar els obrers de Henry Ford arribant amb el seu cotxe del Model T a la fàbrica al dematí. Però això era ignorar també les bosses de pobresa existents als Estats Units. Bé, la qüestió és que la conflictivitat social assolia proporcions enormes a Catalunya entre 1919 i 1923. La Mancomunitat no tenia competències en matèria de legislació social, ni d'arbitratge laboral, ni d'ordre públic. Les crides de Puig i Cadafalch a la negociació no foren escoltades, ni pels anarcosindicalistes, ni pels dirigents de la Federació Patronal. En aquest context de violència, la Mancomunitat resultà, en part, eclipsada als ulls de l'opinió pública. La resposta al pistolerisme i a l'onada de conflictes fou la repressió indiscriminada del governador Martínez Anido, que arribà a aplicar la llei de fugues i donar suport al sindicat lliure contra el sindicat únic dels senetistes, que resultaren perseguits i delmats. Puig i Cadafalch es mantingué distant del general Martínez Anido, a qui, en contrast amb la patronal, que donà suport incondicional al governador civil. Martínez Anido continuà al govern civil de Barcelona mentre Cambó era ministre d'Hisenda a Madrid i, per tant, el partit de Puig i Cadafalch donava la sensació de que continuava donant suport a l'estat d'excepció que significava aquest govern civil. La Mancomunitat significava telèfons, biblioteques, escoles tècniques, reconstrucció de monuments, camins veïnals, sanejament, servei meteorològic, lluita contra el paludisme, el tifus i la tuberculosi. En definitiva, representava un grau més alt de civilització i sobretot de civisme. L'espiral de violència que es vivia al carrer era l'antítesi del programa de la Mancomunitat. El discurs d'inauguració de la Biblioteca Popular del Vendrell, l'octubre de 1920, Puig i Cadafalch digué: pensem en la construcció espiritual de Catalunya sense girar ni per un moment l'esguard al terratrèmol actual. I ho anirem fent calmosament, sense sentir l'espetec de la bomba ni veure la sang horrorosa que qui deu evitar no evita i que la llei ens ve d'evitar. La Biblioteca del Vendrell fou una de les 10 primeres llars populars de cultura abans de 1923, dels centenars de biblioteques que avui tenim, però la llavor la plantà la Mancomunitat de Puig i Cadafalch, que en aquest mateix discurs anunciava que tenien projectades 40 biblioteques populars a curt termini.
Tota l'obra cultural de la Mancomunitat que li seria redreta després pels seus enemics a Puig i Cadafalch com un malbaratament estèril i partidista representava, i ho vull enfatitzar, només el 7% del pressupost de la Mancomunitat durant la seva presidència. El projecte nacional dissenyat per la Mancomunitat era ambiciós. Volia assolir un nivell de serveis públics comparable al dels altres països industrials europeus, però les seves bases financeres resultaven del tot insuficients, malgrat l'austeritat mancomunal. Mancada de traspassos fiscals de l'Estat, la morositat d'alguns ajuntaments i la lentitud en el pagament de la part que li pertocava en el cost dels camins veïnals per part del poder central, es traduïa en aquesta morositat en la morositat de la mateixa mancomunitat envers els seus contractistes i proveïdors. No es podia recórrer indefinidament a l'emissió d'obligacions d'emprèstit i el ritme d'inversió i d'expansió dels serveis podia arribar a aturar-se. L'endeutament de la Mancomunitat era inferior a l'Ajuntament de Barcelona, però, i a ningú se li hauria corregut que la solució era liquidar l'Ajuntament de Barcelona com es feu en canvi el 1925 amb la Mancomunitat. Quan Puig i Cadafalch fou reelegit com a president de la Mancomunitat l'agost de 1923, li semblava trobar-se en un carreró sense sortida. Cambó, en veure's blanc principal de les censures polítiques, acabava de renunciar als seus càrrecs públics i va sortir de viatge a l'estranger. Davant l'Assemblea, després d'enumerar tots els entrebancs que patia la Mancomunitat, Puig i Cadafalch declarava el 29 d'agost de 1923. Torna a poder referir-se als governs actuals aquella frase del cant dels segadors del temps de Felip IV. Ara el rei, nostre senyor, del Canadà ens té la guerra. Les coses estatals porten el segell de la infàmia i de la maledicció. Són unes paraules de descoratjament i al mateix temps diríem de crispació. Després de la destitució de Martínez Anido, la tardor de 1922, vingué el darrer assaig de governar respectant les garanties constitucionals que havien estat suspeses durant 3 anys. La CNT sortí de la clandestinitat. Hi hagué una curta treva, però l'espiral de violència es tornà a endegar i li costà la vida, per exemple, entre altres, a Salvador Seguí, Noi del Sucre, entre molts altres. Anys després, Puig i Cadafalch li diria a Josep Pla, segons aquest: la situació dels últims anys de la Mancomunitat és inseparable de la situació social de Barcelona creada aquests últims anys per la falta d'autoritat. La gent s'entremetava pels carrers. Feia caure la cara de vergonya de ser català. Tot el món anava ple de la nostra anarquia delirant. La vida de la Mancomunitat anava prenent l'aire irrisori que agafen les coses quan l'ordre públic elemental no és assegurat. Final de la cita. De manera que Catalunya estava socialment fracturada i políticament bloquejada quan el capità general Miguel Primo de Rivera donà el seu cop d'estat el 13 de setembre de 1923 i ningú li oferí cap resistència ni a Barcelona ni a Espanya. En aquest context de passivitat que semblava d'aquiescència, Puig i Cadafalch va prestar crèdit a l'aparent regionalisme del general que inaugurava una dictadura militar en l'acceptació del rei. Un missatge de Puig i Cadafalch oferir col·laboració condicional si s'anava a una autèntica descentralització. Resulta massa fàcil a posteriori dir que era il·lusori esperar d'un dictador militar uns traspassos que havien negat durant 9 anys els governs constitucionals civils. Però cal advertir que si Puig i Cadafalch hagués callat i era l'únic que podia fer, no haurien canviat en absolut els esdeveniments posteriors. Perquè pocs dies després d'haver acomiadat Puig a Primo de Rivera a l'estació de França, es publicava el decret que prohibia el català i la senyera a les corporacions públiques i començava la clausura d'entitats catalanistes, començant pel Centre Autonomista de Dependents del Comerç i de la Indústria,
l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana i els Inocus Pomells de Joventut. La severitat amb què ha estat jutjada la relliscada de Puig i Cadafalch és una de tantes demostracions de quelcom molt freqüent entre els humans. La tendència a descarregar en un individu la responsabilitat de la passivitat i de la impotència de tots. Puig i Cadafalch es considera traït per Primo de Rivera, deixar el seu càrrec i marxar a França, com s'ha dit abans. Considerar acabada la seva carrera política. Encara s'hagués de defensar de les acusacions de mala administració davant la fallida de la Mancomunitat. Després de deixar la presidència, va haver d'escriure diversos articles en defensa pròpia i el 25 de març del 24 escrivia el diari La Veu de Catalunya, Puig i Cadafalch. No s'ha pogut atacar la nostra obra per ineficaç ni per eixorca. No s'han trobat aquí els hospitals sense llits i sense medicaments. No podem-nos atacar sota aquest... sota aquest aspecte, els serveis i les institucions que aquí s'havien establert, d'organització perfecta i d'evident eficàcia, i que mouen a fer-ne l'elogi fervorós i càlid a tots els que es coneixien, així ho havia fet en públic doncs, Martínez Sierra, entre altres, que havien visitat Catalunya, s'ha entretingut la memòria abans dita, la dels primorriberistes, a combatre'ls, els serveis, suposant-los inspirats per una tendència partidista i regits per un pel més gran desgavell. En realitat, els que llançaven aquelles acusacions pretenien exculpar la mateixa dictadura, perquè el nou règim d'excepció havia acabat amb el crèdit públic de la Mancomunitat perquè havia generat dubtes ben justificats sobre la supervivència de la corporació. La Mancomunitat anava sobre una bicicleta bastant dolenta, però és clar, si li dones una pateta, algú que va en bicicleta fatalment cau. El 1925, la dictadura de Primo de Rivera suprimia la Mancomunitat mentre desnaturalitzava part de la seva obra i imposava el retorn a la fragmentació provincial a Catalunya. Però la Mancomunitat havia significat un pas irreversible en el desenvolupament de la consciència nacional catalana. I quan 7 anys després caigué Primo de Rivera i la monarquia tractà inútilment de salvar-se, hagué de restablir en els seus jocs els diputats provincials i els funcionaris d'abans de 1923. I aquí el tenim, diríem, al centre, en la cerimònia de rebre les claus de la Casa de Convalescència, on ens trobem el 30 de març de 1931, pocs dies abans del canvi de règim, la proclamació de la República. Avui, la memòria de Puig i Cadafalch com a president de Catalunya ha estat reparada. Amb la col·locació del seu bust al pati dels Tarongers del Palau de la Generalitat el 27 de gener del 2015, prop del bust del seu amic Prat de la Riba, ha quedat finalment completada en aquest lloc d'honor la seqüència dels presidents de la Catalunya contemporània, una llista que estava incompleta. Abans ja havia contribuït a la recuperació del record del personatge, la reconstrucció a l'escalinata dels palaus de l'exposició del 29, de les 4 columnes de Puig i Cadafalch derrocades el 1928 per la dictadura i reposades el 2010. Són, i amb això acabo, la traducció més noucentista de les 4 barres de l'escut feudal dels antics comtes de Barcelona convertides en 4 airoses columnes jòniques. Gràcies per la seva atenció. Gràcies. És el torn ara de Montserrat Pagès, que ens parlarà de Puig i Cadafalch, historiador de l'art. Endavant. Gràcies. Bé, bona tarda. En primer lloc, jo voldria donar les gràcies
el president de l'Institut, el president de la secció històrico-arqueològica, saludar els membres acadèmics, senyores i senyors. Em sento molt honorada per aquest alt honor de poder parlar en aquest auditori, en aquesta casa, de Josep Puig i Cadafalch, un dels seus membres fundadors. Josep Puig i Cadafalch, el segon president de la Mancomunitat de Catalunya, el qual el professor Albert Balcells ens ha glossat ara la història com a president, membre fundador de l'Institut d'Estudis Catalans, Enric Pujol també ens n'ha parlat, promotor i primer director de les excavacions d'Empúries, a qui devem obres arquitectòniques tan notables com la Casa Ametller, la Casa Terrades o de les Punxes, la fàbrica Casa Ramon, entre moltes altres, i també les columnes, les quatre columnes emblemàtiques de Montjuïc. Se sent? Se sent bé? Deixar, a més, un valuós llegat com a historiador de l'art i de l'arquitectura romànica. Ell, que era arquitecte, des d'una profunda anàlisi dels edificis i de les seves estructures, en sistematitzar l'estudi i establir una primera classificació tipològica de caràcter científic, corpus i tractat alhora, obra fonamental sobre la que se sustenta encara avui l'estudi d'aquesta disciplina. Puig i Cadafalch, a més, és reconegut internacionalment com a inventor del primer art romànic, és a dir, per haver estat el primer a definir de manera clara, científica, moderna i sistemàtica les característiques i la geografia d'aquest estil, el primer art romànic, que s'estengué per gran part de l'Europa occidental, en el seu vessant mediterrani, fins a Dalmàcia, per la vall del Roine i pels Alps, i per la del Danubi i per la del Rin, durant els segles X i XI. Dos punts forts on aquesta arquitectura es manifestà amb contundència i amb esplendor, la Llombardia i Catalunya. Deixeble d'Elies Rogent i de Lluís Domènech i Montaner a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, Puig i Cadafalch obtingué el títol d'arquitecte el 1891, a 24 anys. El mateix any que s'inaugurava el Museu Episcopal de Vic, i només dos anys abans de l'acabament de la restauració de la Basílica de Santa Maria de Ripoll, d'Elies Rogent, que probablement ell seguí de prop i per la qual dibuixar un estendard que encara avui la reproducció d'aquest estendard es conserva a Ripoll, penjat a l'església. Forjat en l'auge de la Renaixença i del catalanisme, Puig i Cadafalch pertany a la generació d'intel·lectuals que es proposaren de construir les infraestructures culturals i científiques que les grans nacions europees posseïen i que Catalunya, relegada per l'Estat des de feia segles, a Catalunya eren inexistents. És a dir, a la generació dels que es proposaren construir una nació moderna i culturalment sòlida. Aquest projecte els dugué el 1907 a la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, com ens ha explicat Enric Pujol, del qual fou un dels membres fundadors. La seva obra, com la gramàtica de la llengua catalana de Pompeu Fabra, no es pot deslligar de l'obra de l'Institut, cridat i pensat per a ser Acadèmia de la Llengua i de la Ciència Catalanes. Aquesta voluntat i el caràcter tenaç de Puig i Cadafalch informa no solament la seva tasca política, ans també la científica, com a arqueòleg i com a historiador de l'art i de l'arquitectura. I aquesta és la raó de la seva primera obra d'envergadura, l'arquitectura romànica a Catalunya, i de tots els altres seus llibres. Tot just creat l'Institut d'Estudis Catalans, Puig i Cadafalch, l'estiu de 1907, dirigeix la primera expedició científica, la missió arqueològica jurídica de l'Institut a la Ratlla d'Aragó, la qual estava integrada per Guillem Maria de Brocà, que s'havia d'ocupar de la recerca jurídica, de mossèn Josep Gudiol i Conill, conservador del Museu Episcopal de Vic, recentment fundat, com hem dit, de Josep Godai, arquitecte i col·laborador de Puig, i del fotògraf Adolf Mas. Ha estat prou glossada aquesta expedició pel que significa. Tot i que altres personatges, com ara Lluís Domènech i Montaner, havien estat a la vall
a la Vall de Boí i al Pirineu i n'havien extret fotografies i notes. De fet, aquesta expedició significà la descoberta i la promoció a nivell científic d'aquestes valls pirinenques pel que fa al seu llegat artístic. La primera obra magna de Puig, com hem dit, fou l'arquitectura romànica a Catalunya, publicada en 3 volums, però en 4 llibres, entre el 1909 i el 1918. Escrita en col·laboració amb els seus 2 deixebles i col·laboradors, Antoni de Falguera i Josep Goday. En el primer dels volums, Puig i Cadafalch hi expressa el desig que l'obra serveixi alhora de catàleg monumental i de manual, per a guia de futures investigacions. Encara actualment, a primers del segle XXI, és a dir, un segle després, tot i les correccions i les modificacions que s'hi han fet i que es faran a algunes de les seves teories i observacions, continua sent la primera obra de referència, la base de tots els estudis posteriors. És a dir, encara no ha pogut ser substituïda per cap obra d'una magnitud semblant. L'obra, àmpliament difosa per l'Institut d'Estudis Catalans, el seu editor, havia estat premiada en el concurs Martorell de Barcelona del 1907 i després, el 1919, ho fou per part de la prestigiosa Académie des Inscriptions et Belles-Lettres de París. A més del propi autor, l'obra prestigiava l'editor, l'Institut d'Estudis Catalans, i ajudava a la difusió internacional del fenomen fins aleshores desconegut de l'arquitectura romànica catalana, és a dir, situava Catalunya en el cor del mapa de l'art romànic i els seus autors i editor en el de les institucions científiques internacionals. Bé, el mètode del qual els parlaré breument, el seu mètode és el de formar agrupacions estilístiques i arquitectòniques estructurals i de confrontar aquests edificis als documents. Els documents que permetin assignar-los una data. Quan un gran nombre hi coincideix, aleshores la hipòtesi es verifica. Olivier Poisson, que és membre d'aquesta casa, d'aquesta secció, ha comparat el seu mètode amb el de Viollet-le-Duc, basat en l'anàlisi dels edificis des de l'angle dels processos constructius i funcionals, però en Puig hi ha també l'arqueòleg, l'historiador. Ell no vol només explicar una arquitectura, sinó projectar-la en una història més àmplia i entendre-la en el seu context arquitectònic i històric. Això és el que, a part de l'aprofundiment de l'anàlisi arquitectònica i la sistematització de les dades, caracteritza el seu mètode. Paral·lelament a treballar en l'arquitectura romànica, Puig i Cadafalch s'implicà profundament en altres empreses de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, el qual presidí durant molts anys. Una d'elles és l'edició dels fascicles, les pintures murals catalanes, tema que ha estat, diguem-ne, repetidament tractat en la bibliografia, però mai s'hi ha aprofundit i penso que valdria la pena. Aquesta és una iniciativa de Josep Fou, una iniciativa de Josep Pijoan del 1907. Aquests fascicles es publicaven però sense que hi constés l'autoria, la qual Pijoan reivindicà anys més tard. És probable que la confecció d'aquests fascicles incrementés la tensió i les desavinences entre tots dos, sens dubte. No sembla, però, que l'enfrontament amb Puig i Cadafalch fos el determinant de la fugida de Pijoan de Catalunya, el qual Pijoan tenia una raó més poderosa per partir. La relació amorosa il·lícita amb una dona, amb una dama casada de la burgesia barcelonina, relació que ben segur devia escandalitzar no només la societat ben pensant barcelonina de l'època, sinó la pròpia intel·ligència de l'institut amb la qual aquesta dama sembla que estava relacionada. Per tant, m'han posat terra entremig. El primer dels fascicles de les pintures murals catalanes es publicà el 1907, dedicat a Pedret. El segon, el 1909, al Fenollà i la Seu d'Urgell. El tercer, sobre les pintures de Taüll, Boí, Àneu i el Burgal, no sortí fins al 1911, quan Pijoan ja era a Roma. Bé que suposem que el devia deixar molt enllestit quan ell partí.
Aquesta empresa, començada per Pijuan i truncada la seva marxa, més tard es reprendrà i trobarem, penso, segur, vaja, la mà de Puig. Ara voldria fer un incís. Com a historiadora de l'art i com a conservadora que he estat durant molts anys del Museu Nacional d'Art de Catalunya, penso que l'historiador de l'art no només es caracteritza, diguem-ne, per l'obra que deixa escrita, que és allò que resta i que és més vistent i més evident, sinó també hi ha altres aspectes relatius a la conservació que, bé, que caracteritzen la persona. I això és el que em referiré a continuació respecte de Puig i de Falc. L'accés a la presidència de la Mancomunitat de Catalunya el 1917, a la mort d'Enric Prat de la Riba, es produí un any abans que sortís el darrer volum de l'arquitectura romànica. No podem dubtar, per tant, de l'ajuda dels seus dos col·laboradors, Antoni de Falguera i Josep Godall, que amb ells signaren l'obra, a la correcció de les proves d'aquest voluminós darrer volum publicat en dos llibres. La interinitat que la presidència de la Mancomunitat del 1917 al 1923 representà per als seus estudis d'història de l'art significà, a més, si més no temporalment, la fi de la seva faceta com a restaurador de monuments, a la qual es transforma en arqueòleg i en historiador de l'arquitectura, tot emprenent una anàlisi exhaustiva dels edificis, la qual cosa també contribuïa evidentment al seu bagatge com a profund coneixedor de l'arquitectura romànica. Recordem que entre altres esglésies havia restaurat la de Sant Martí Sarroca, el monestir de Sant Benet de Bages, l'església de Sant Joan de les Abadesses i la catedral de la Seu d'Urgell, i que, de manera directa o indirecta, amb el Servei de Catalogació i Conservació de Monuments de la Diputació, fundat per la Diputació de Barcelona, col·laborà i vigilà la restauració de les esglésies de l'antiga Ègara, que aquest és un dels seus amors, per dir-ho així, arquitectònics, Ègara, les esglésies de Terrassa, i un altre seria el monestir de Cuixà, els quals havia estudiat de jovenet i després veurem que hi va retornant fins tota la seva vida. La presidència de la Mancomunitat, com hem dit, no el tingué apartat dels problemes inherents a la conservació de l'art i de l'arquitectura. Ho demostra, si més no, la seva presència sovint velada en l'operació de salvament de la pintura romànica catalana, tractada, que fou tractada com un afer d'estat. Fou l'estiu de 1919 que la Junta de Museus de Barcelona s'assabentà que s'estaven arrencant les pintures romàniques de Santa Maria de Mur. Hom havia escollit bé el lloc perquè l'afer passés desapercebut. Mur, isolat de la carena del Montsec, no té cap nucli de població a la vora. I el moment, hom havia escollit també el moment. La seu episcopal d'Urgell es trobava sense bisbe, ja que el propi, el doctor Joan Belllloc i Vivó, destacat defensor de la diòcesi i del catalanisme de la seva diòcesi, havia estat promogut a la seu metropolitana de Burgos i havia estat traslladat. No se sap ben bé com va ser que la Junta se n'assabentà, però sí que tot i ser període de vacances l'estiu de 1919, la Junta de Museus es reuní d'urgència i prengué la disposició d'enviar a Mur al pintor Joan Vallhonrat, el qual, com es fa constar a l'acte de la reunió, havia de rebre instruccions directament de Josep Puig i Cadafalque, que havia d'anar a veure de seguida. Vallhonrat era un pintor expert, aleshores ja, en la còpia de la pintura romànica i n'havia copiat un munt, entre d'altres les de Mur, el 1914. Per tant, què és el que li havia de dir el president? Què és el que li havia de dir Josep Puig i Cadafalque? Quin encàrrec li havia de fer abans que ell tornés a Mur amb el suposat encàrrec de copiar les pintures que ja havia copiat? El pintor Joan Vallhonrat tornà de Mur amb un petit dibuix a l'aquarel·la, insignificant, i bé que no consti a les actes amb la informació requerida. A Mur hi havia un grup de restauradors
italians a les ordres d'un comerciant fins llavors desconegut aquí, Ignasi Pollack, i estaven arrencant les pintures de mur. Bé, és una mica tard, per tant em permetran que vagi una mica de pressa. Aquesta operació deixa tots ben sorpresos, ben sorpresos. En tot cas, s'entrevistaren amb Pollack, que era a la documentació catalana, la documentació que tot aquest procés ha deixat, consta que era súbdit de San Marino o de Polònia, però de fet era un jueu austríac, fill de la burgesia austríaca. El seu pare antiquari havia estat proveïdor de la cort d'Àustria. Pollack, en ser entrevistat, digué que les pintures de mur no podia oferir-les al museu perquè les havia venudes al col·leccionista barceloní Lluís Plandiura, a qui hom amenaçà fins i tot amb una campanya de premsa i el qual al final doncs, optà per a negociar. El fet que fos Josep Puig i Cadafalch qui donés instruccions a Vall Honrat i que després, el 12 de novembre del 1919, assistís a la presentació de les pintures, a la qual Plandiura es prestà, o sigui, les pintures les van arrencar, traspassar i les van prestar perquè es veiés que després d'arrencades, o sigui, no estaven danyades, la qualitat de les pintures, un cop que l'operació era possible, no se sabia. Per tant, les prestà. Puig i Cadafalch assistia a aquesta presentació. Tot això ens demostra, abreujo una miqueta perquè és una mica tard, tot això ens demostra que tot i ocupar un càrrec públic, des del seu càrrec públic no perdia de vista la qüestió de l'afer del patrimoni. Aquest era un afer important, com es demostra avui, que tot aquest conjunt de pintures foren salvades gràcies aquesta adquisició de la Junta de Museus feta en unes condicions que avui ens semblarien temeràries i que hem tingut la sort que fos així. Per què? El 12 de novembre la Junta de Museus signà un contracte provisional amb Pollack, l'intermediari, per l'adquisició i instal·lació de les pintures al museu. Provisional. Perquè la Junta no es reuní fins més tard i no prengué l'acord fins més tard. Per tant, actuaven amb una gosadia. Aquestes pintures, l'arrencament i tot plegat, costava moltíssim. Per tant, hi havia una gosadia immensa en tota aquesta empresa. I per tant, jo em pregunto, i sembla que és bastant versemblant, si al darrere no hi havia l'autoritat de Puig garantint tota aquesta operació. Bé. El cas és que, si no arriba a ser per la intervenció rotunda, imaginativa i valenta i molt agosarada de la Junta de Museus de Barcelona, el país no posseiria avui aquesta extraordinària col·lecció de pintura mural romànica que situa el país a nivell internacional també en aquest art i en primer lloc. Estaria dispers i perdut. En aquest moment, quan l'operació Salvament, que consta en aquest nom a la documentació que es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya, quan l'operació Salvament està en curs i potser amb la intenció d'ajudar-hi, es publica un altre fascicle de les pintures murals catalanes. Després de 10 anys que no en sortís cap, en Pijoan absent devia ser algú altre que se n'ocupés, potser Josep Goday, un dels ajudants i col·laboradors de Puig. Potser. En tot cas, el 12 de novembre de 1923, Folch i Torres, director del Museu d'Art de Catalunya i secretari de la Junta, informa la Junta de l'acabament dels treballs d'arrencament de les pintures i de la seva instal·lació al museu. Feia poc més d'un mes, el 13 de setembre, que, com ha estat comentat en aquesta mesa, el general Primo de Rivera havia fet el cop d'estat i s'havia instal·lat, proclamat la dictadura. I un mes després, el 23 de desembre, Puig i Cadafalch, posant, com diu en un article que publicà després, posant a recer la documentació més preciosa de la Mancomunitat, emprengué el camí del seu primer exili. Tornar de nou a l'estudi,
que a partir d'aquell moment serà la seva activitat principal i esdevé, en les seves pròpies paraules, missioner científic en terres de França. Bé, passo molt de pressa perquè sembla que ja estem arribant a l'hora en què haurem de començar una altra cosa. En tot cas, per iniciativa, s'instal·la finalment a París, per iniciativa d'Henri Fossillon, fa un curs complet 11 lliçons a la Sorbona que fructificarà més tard en el llibre de síntesi Le Premier Art Roman, l'arquitectura en Catalunya dans l'Occident Mediterranéen au 10e et 11e segles, publicat a París el 1928, on assaja de fixar els límits i definició del primer art romànic. I Arthur Kingsley Porter el convida a la Universitat de Harvard el 1926. A París s'integra el grup Fossillon amb altres col·legues com Jurgis Baltrisaitis, Pierre Lavedan i Georges Gallard, dels quals esdevindrà amic i col·laborador. I Poisson, Olivier Poisson, subratlla que Puig i Cadafalch, la importància de Puig i Cadafalch en aquells anys a París com a embranzida dels estudis d'història medieval, pel que significa. En aquells anys també, i gràcies a Puig, i amb el mecenatge de Francesc Cambó, es crea la Càtedra d'Història de l'Art de Catalunya a la Sorbona, integrada a l'Institut d'Art i Arqueologia, de la qual fins i tot dissenyà el mobiliari, ara perdut. Càtedra que el 1930 dedica un curs sencer a la Catalogne à l'époque romane, on, a més d'ell, feren classes Lluís Nicolau d'Olver i Joaquim Folch i Torres. El 1931, en el marc d'aquesta fundació, Jurgis Baltrisaitis, gendre de Fossillon, publicarà Le Chapiteau de Sant Cugat del Vallès. Bé, altres. Més endavant, també en aquesta càtedra, es publicarà l'arquitectura gòtica en Catalunya, també amb la col·laboració de Puig i d'altres historiadors. El 1930, en caure la dictadura, Puig i Cadafalch ja ha retornat a Catalunya. Ell, que revisa constantment la seva obra, publica la geografia i els orígens del primer art romànic, dedicat a la memòria de Jean-Auguste Britells, amb traducció francesa del 35. Puig i Cadafalch, a partir d'un mètode comparatiu i analític, definí l'arquitectura del primer romànic, tot analitzant-la els diversos aspectes que caracteritzen aquest art. Estudia l'ús de l'aparell petit, amb la pedra tot just escalabornada, l'austeritat dels murs decorats només exteriorment amb arcs cecs i bandes llombardes, i estudia sobretot l'ús de la volta, la reaparició de la volta i també de la cúpula que ara, sobre el creuer del transsepte, s'aplica també en edificis de planta basilical i fins i tot de nau única. La seva obra fou molt elogiada i tingué una ràpida acceptació internacional, la qual cosa atorgà un gran prestigi a l'autor. El seu editor, l'Institut d'Estudis Catalans a l'Arquitectura Romànica i a l'Arquitectura Romànica Catalana, que, com hem dit abans, així se situava al món. Amb la República, alliberat ja de tota responsabilitat política, l'autor es dedica amb cos i ànima a la secció històrico-arqueològica. A la recerca i a les excavacions. El 1932 publica la Seu Visigòtica d'Ègara. L'any següent, amb Georges Gallard, inicien excavacions a Sant Miquel de Cuixà, patrocinades per l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut Francès de Barcelona, que seguiran dos anys més i finalment publicaran. Sembla que devia ser aleshores, sembla, bé que no ho sabem, que reprengué la redacció dels fascicles, les pintures murals catalanes, del qual n'hi havia un d'inèdit conservat als arxius d'aquesta casa que Xavier Barral va publicar fa pocs anys. Era inèdit i, en tot cas, no només és que hi hagués originals corregits de la mà de Puig, és que hi havia originals escrits, tots ells, de la mà de Puig i corregits. En aquest any 1934, és aquest any 1934, i ara sí que ens situem a l'actualitat d'avui també, que Puig, aspirant a fer una revisió de la segona edició de l'arquitectura romànica, publica l'arquitectura romana a Catalunya, una revisió molt ampliada de la primera part
del primer volum de l'arquitectura romànica a Catalunya. L'arquitectura romànica a Catalunya, tots vostès ho saben, el primer volum consta de dues parts, l'arquitectura romana i l'arquitectura cristiana preromànica. Doncs el 1934 ell fa l'edició de la primera part molt ampliada, un llibre que, tot i que l'arquitectura romana, l'arqueologia del món romà ha tingut un gran desenvolupament a casa nostra, aquest encara és un llibre fonamental. I també aquest 1934 escriu el pròleg de l'arquitectura cristiana preromànica, el llibre que presentem avui, que és la revisió ampliada de la segona part d'aquest primer volum de l'arquitectura romànica a Catalunya, del qual els meus col·legues Josep Guitart i Isabel Rodà d'aquí uns moments els en parlaran. Fa el pròleg d'aquest llibre que ell ha revisat a fundamentis, en profunditat, i el pròleg hi escriu: aquest volum s'ha acabat en moments tristos per a la nostra pàtria. Part ha estat escrit tot sentit els trets dels fusells i dels canons, en clara referència als fets d'octubre. L'edició del llibre estava molt avançada quan esclatà la Guerra Civil. Puig i Cadafalch, com relata a records de l'home perseguit que forma part de les seves memòries, perseguit per la FAI, hagué de fugir a França, on visqué un segon exili més llarg. El vaixell el dugué a Portvendres i de Portvendres a Cuixà, on, vigilat per la policia francesa, els monjos l'acolliren. A petició de Fossillon, el Servei de Monuments Històrics li encomanà un aixecament complet dels plànols de l'antiga abadia i una memòria sobre el monument, i dirigí els treballs que s'hi feren, en els quals es desenterrà la cripta del Pessebre, la cripta de l'abat Oliva. El 1937 es trasllada a París, on fou rebut a la Ciutat Universitària, i a l'Institut de France se li atorgà un premi al conjunt de la seva obra. Els seus treballs sobre Cuixà, que, com he dit abans, en Terrassa, en Ègara, l'antiga Ègara era un dels seus amors arquitectònics, foren publicats el 1938 a les memòries de l'Académie des Inscriptions et Belles Lettres. I ja acabo. El 1942 torna a Barcelona i, alhora que es dedica al redreçament de l'Institut d'Estudis Catalans, com ens ha explicat Enric Pujol, en la clandestinitat, és clar, que reuneix a casa seva, fa un afegitó al pròleg d'aquest llibre de l'arquitectura cristiana preromànica, el llibre que presentem avui, on explica el que ha passat. L'obra era composta, compaginada i en part tirada. En una data posterior, al 1939, tot el treball d'impremta destruït, el paper aprofitat per a pasta i els gravats refosos per a utilitzar el metall. L'odi a la nostra llengua, i afegeix, l'odi a la nostra llengua i la por s'ajuntaren per fer aquesta malvestat. De l'edició diu: resta només aquest exemplar, el que ell tenia a casa seva, i un altre, diu, depositat a la biblioteca de la Fundació Cambó de l'Institut d'Història de l'Art i Arqueologia de la Universitat de París, que, diu, espero no serà destruït per la invasió alemanya. Probablement és el segon exemplar que s'ha trobat a l'Arxiu Nacional i que ha alentit una mica el procés d'edició del llibre, probablement, sigui aquest, perquè a París no hi és, ja l'hem buscat. Per tant, és probable el segon exemplar, com ho expliquem, els editors en el llibre, en Josep Guitart i la Isabel els ho explicaran, això. En tot cas, el seu exili a França el dedicà a la recerca i a l'estudi, a Cuixà, com els he dit, i torna a assistir a congressos internacionals. Escriu L'art visigòtic et ses survivances, i després, llibre que dedica a França, que diu que l'acollí quan ell était dans les malheurs, i després retornat definitivament a Catalunya, és incansable, ajuda a la reconstrucció de l'Institut d'Estudis Catalans, publica noves descobertes a la catedral d'Ègara
I, com a darrera i essencial contribució al coneixement de l'art romànic, una altra obra bàsica capdalt, l'escultura romànica a Catalunya el 1949. Josep Puig i Cadafalch, figura magna de la història de l'art i de l'arquitectura a Catalunya, membre d'acadèmies tan prestigioses com el Deutsches Archäologisches Institut de Berlín, l'Acadèmia des Inscripcions et Lettres de París, la Medieval Academy of America de Cambridge, Massachusetts, que fou investit doctor honoris causa per les universitats, entre d'altres, de Harvard, París, Tolosa de Llenguadoc, Montpellier, Stuttgart i Barcelona, quan Bosch-Gimpera era rector, Puig i Cadafalch posà els fonaments i construí la història de l'arquitectura romànica de Catalunya amb la qual cosa, com m'he dit abans i voldria insistir-hi, la situar Catalunya en el mapa dels estudis i de la consideració científica internacional. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Farem ara un canvi d'escenari. Penso que el pare Massot i jo ens quedarem aquí i demanaré al senyor Eduard Riu, Mireia Freixa, Àlex Susana, si són aquí, penso que sí, que pugin a la taula. Sí, gràcies. Gràcies. Tot seguit passem a aquesta segona part de presentació, ja s'ha esmentat, del llibre L'arquitectura cristiana preromànica de Catalunya de Josep Puig i Cadafalch, Antoni de Falguera i Josep Godall, que és una contribució de l'Institut a l'any Puig i Cadafalch. I demanaré primer doncs, un dels comissaris, el senyor Eduard Riu, si ens en vol dir alguna cosa. Endavant. Bon vespre, moltes gràcies a l'Institut per la invitació a participar en aquest acte i també molt especialment per haver contribuït juntament amb l'Arxiu Nacional de Catalunya, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i el Museu Nacional d'Art de Catalunya a l'edició d'aquesta obra inèdita de Josep Puig i Cadafalch en feliç coincidència amb la commemoració d'enguany que celebrem els 150 anys del seu naixement i el centenari de la seva assumpció a la presidència de Catalunya des de la Mancomunitat. Dit això, i per obrir aquesta presentació, aprofitaré per fer una breu reflexió sobre allò que el llibre ens explica del seu autor i del seu moment històric, pel que representa sobre la cultura i la cultura catalana, en particular els seus avatars, tot això més enllà dels continguts relatius a la recerca sobre l'arquitectura del període concret i les contribucions que en aquest sentit l'autor va fer, que ja han estat glossades. Fa unes setmanes, el passat dia 13, en l'acte de presentació oficial de l'any Puig i Cadafalch, al cloure la intervenció, veníem a dir que la seva personalitat contenia moltes de les tensions i contradiccions del seu temps i de la seva societat, de la Catalunya contemporània i alhora també de la convulsa història continental. Justament aquesta condició de personatge compendi, d'expressió o síntesi del 900, o almenys de la seva primera meitat, és especialment patent o palesa en aquesta obra que avui presentem. Aquesta condició de Josep Puig i Cadafalch i d'aquest llibre, que no és exclusiu, val a dir, d'aquesta obra, sinó que és extensiva a, tot, a bona part de la seva producció, és també un dels seus valors, més enllà, com deia, dels continguts intrínsecs
que la fan especialment interessant i un dels aspectes que la commemoració d'enguany vol posar especialment de relleu. Ho dic perquè penso, de fet n'estic ben convençut, que el llibre que presentem avui, i 83 anys després d'haver-lo lliurat a impremta, cosa que per si ja prou significativa i preocupant, és de fet ben representativa d'aquesta condició històrica de la seva obra. El llibre que avui tenim, aquí damunt la taula, és o hauria d'haver estat tan sols, i això no ho desmereix gens, ans al contrari, un tractat sobre l'art i l'arquitectura, la seva història i la seva evolució en una regió de l'Europa occidental mediterrània entre la fi de l'imperi romà i els reialmes bàrbars. Però en realitat, fixem-nos bé, ha estat una víctima de la repressió extensa i sistemàtica, fins al punt de destruir-ne, com ens ha explicat Montserrat Pagès, l'edició després de 1939, pel simple fet de parlar d'un país concret i en una llengua concreta, que no era la del nacionalisme dominador. I només això ja de per si és un bon motiu de reflexió sobre la història cultural europea i el paper que dintre seu hi hem jugat o hi hem de jugar. El llibre formava part d'una extensa revisió, també, com ens ha dit Montserrat Pagès, i actualització dels precedents de l'ampli tractat publicat entre 1909 i 1918 amb el nom de l'arquitectura romànica a Catalunya, que malgrat aquest títol jo crec que és enganyós i mal entès pels qui no llegeixen i els qui no volen llegir, en tant que no parla ben bé d'això que diu, sinó que del que parla és de l'evolució de l'art i l'arquitectura des de l'època romana fins a la configuració d'un nou i diferent llenguatge que fou el romànic per una àmplia àrea d'Europa. Però com que Puig i Cadafalch era un intel·lectual actiu, receptiu i fonamentalment autocrític, tot el contrari del que sovint se'l vol presentar, el fet és que uns 25 anys després d'haver publicat l'arquitectura romànica a Catalunya, fruit en bona part de les seves mateixes recerques o de les que havia impulsat des de l'Institut d'Estudis Catalans, les tesis que defensava d'inici les va considerar àmpliament de passades i subjectes a revisió radical. Ho feu en un seguit d'obres que es presentaren independents, no en el format inicial d'un sol tractat, perquè justament amb el pas del temps havia arribat a la convicció que a Catalunya no es podia establir una filiació directa i lineal entre l'art romà, el paleocristià, el preromànic i el romànic, com creia d'inici, sinó que aquest darrer arribava com una innovació forana, un préstec cultural de la Itàlia llombarda. D'aquesta manera, els volums inicialment de precedents adquiriren autonomia expositiva i formal. Un primer volum va sortir l'any 1934 amb el títol de l'arquitectura romana a Catalunya. Precisament en aquest punt i en aquest any, el conflicte entre la involució de la República Espanyola i la Catalunya autònoma esclatava en els fets del 6 d'octubre i la repressió posterior, que fou quan aquesta obra va entrar de ple en la voràgine que portaria el triomf finalment del feixisme espanyol i la dictadura franquista. Per començar, sabem que acabat de sortir aquest primer volum sobre l'arquitectura romana, el feu arribar a l'arqueòleg Pere Bogimpera, rector de la Universitat Autònoma, que poc temps abans li havia concedit el títol de doctor honoris causa, el primer que aquest centre va poder concedir, i que aleshores el rector estava retingut en un vaixell presidi al port de Barcelona. Li va fer arribar amb una significativa dedicatòria a Pere Bogimpera després d'haver patit per la pàtria, molt cordialment. Però mentrestant, també com ha explicat Montserrat Pagès, mentre redactava el pròleg del següent volum, sentia els trets dels fusells i dels canons. En els moments tristos per la nostra pàtria, enllestia doncs la redacció, com va deixar explicitat en el pròleg d'aquest segon volum, dedicat a l'arquitectura cristiana preromànica que avui tenim aquí finalment. Finalment, perquè el llibre, un cop enllestit, també com s'ha dit, va ser destruït i fins les planxes refoses després de 1939 per les forces d'ocupació franquista o els seus col·laboradors locals. El feixisme s'emportava tot el treball de Puig i Cadafalch i només en restaren dos exemplars que ell, el 1944, també com s'ha dit, pensava que no fos cas que els haguessin destruït també la invasió alemanya, en una altra expressió molt clara de fins a quin punt tota l'obra de Puig i Cadafalch viu de les tensions del segle XX europeu. Salvaguardat i represa la revisió de l'edició, quedaria inacabada i les condicions de clandestinitat de la cultura catalana i de l'Institut d'Estudis Catalans en les dècades de 1940 i 50 impossibilitaren doncs la seva edició. Aparentment i circumstancialment, el franquisme havia guanyat la partida a la contribució de Puig i Cadafalch a la història del preromànic.
no ha estat així i la perseverança ha portat a una feliç associació institucional per recuperar l'obra, revisar-la críticament i oferir-la al públic acadèmic pel debat i el progrés de la recerca, que és fonamentalment per allò que havia estat escrita. Res més, gràcies. Gràcies. Mireia Freixa, tens la paraula. Moltes gràcies. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, bon vespre a tothom. Com ha reconegut el meu cocomissari, l'Eduard Ribarrera, volem fer constar el nostre reconeixement per l'organització d'aquest acte, que entenem, evidentment, com l'homenatge de l'Institut a la figura de Puig i Cadafalch. Jo, de nou, els hi parlaré com historiadora de l'art, com la Montserrat Pagès, i d'acord amb l'Eduard he quedat que els hi faria una mica la situació, la posada en context de les publicacions de Puig i Cadafalch. Fa uns anys estava acompanyant un molt prestigiós historiador de l'art francès mentre feia una visita per l'Eixample barceloní i em va preguntar a l'historiador la relació familiar, imaginant-los pare i fill, que podia existir entre l'arquitecte modernista i l'arqueòleg i historiador de l'art medieval amb renom internacional que coneixia com a professional format a França en els anys 60, quan el descobriment del romànic estava tan de moda en aquell país. Restà, evidentment, sorprès quan li vaig respondre que es tractava de la mateixa persona. Vaig desistir de comentar-li, pensant que era impossible fer-ho entendre amb una persona no familiaritzada amb la cultura catalana, que a més havia estat un gran dinamitzador cultural i sobretot un polític de capital importància. Aquesta petita anècdota ens pot fer reflexionar sobre la complexitat i la riquesa de la figura de Puig i Cadafalch, transitat en àmbits tan diversos que poden semblar fins i tot incompatibles. D'altra banda, a principi dels anys 70, no es valorava encara l'aportació de Puig i Cadafalch. Primer només era un arquitecte modernista, ja que la seva obra posterior com urbanista i també com arquitecte es considerava molt secundària i estaven a un nivell incipient els estudis sobre catalanisme polític. A les bibliografies universitàries només es podia trobar l'arquitectura romànica a Catalunya, redactada, com s'ha comentat, entre el 1909 i 1908, que era un llibre gestat, a més, amb la casa que ens trobem ara. Esporgant la monografia, hem pogut trobar un escrit d'Oriol Buigas, també, que amb la sagacitat que el caracteritza a la revista Destino, ja reflexionava sobre l'ordre de Puig i Cadafalch com a arquitecte. I també hem trobat un text de Joan Francesc Ràfols, puntual seguidor de la trajectòria dels mestres que l'havien precedit, que a la seva mort li va retre un petit homenatge a Quadernos d'Arquitectura. I Alexandre Cirici també li va dedicar unes pàgines en el seu L'arte modernista català. Primer Puig es va revaloritzar, com acabo de dir, com a arquitecte modernista, en un moment en què aquest moviment començava a ser reconegut per la historiografia. Per aquest motiu penso que té tant de valor la primera biografia del personatge escrita per Enric Jardí l'any 1975, que analitzava totes les facetes del personatge, titulada Puig i Cadafalch, arquitecte polític i historiador de l'art, editada per Ariel. A més, un llibre que té el valor de presentar-se clarament com una biografia i és encara un punt de referència indiscutible. Però no vull deixar de recordar-los també un altre episodi que hem trobat ara remenant papers, que va aparèixer també en plena dictadura franquista i que crec que va assenyalar la definitiva divulgació de Puig i Cadafalch en tota la seva amplitud. Aquest fet es va produir en conseqüència d'uns dels fets que més van mobilitzar els intel·lectuals catalans en contra del franquisme. Em refereixo a la tancada dels estudiants als Caputxins de Sarrià el març de 1966, que juntament ara és aniversari. El 10 d'aquest mes, el Col·legi d'Arquitectes inaugurava a la Sala Picasso una exposició de fotografies de Català Roca sobre la Casa d'Argentona de Puig i Cadafalch, que havia d'anar acompanyada d'una conferència d'Alexandre Cirici. El degà del col·legi, Antoni de Moragas, es trobava als Caputxins i en el moment que el conferenciant i assistents es van posar a aplaudir de manera espontània, en un homenatge al degà absent, el delegat governatiu, que surt amb una fotografia amagat darrere, va suspendre l'acte. El text de Cirici va ser recollit a Quadernos d'Arquitectura, número 63, i més tard reproduït amb un opuscle de 2001 i també la revista L'Avenç,
que reprodueix aquesta anècdota, perquè no me la invento, sinó que està ja escrita. L'acte va tenir un caràcter que implícitament va portar el reconeixement de Puig com a polític catalanista. Això és un acte que recordem molt tots. Jo també vull retre aquí homenatge al meu oncle, l'Ignacio Sodona Morales, que hi era, i que a més recordo una anècdota molt bonica que un dels meus germans li va preguntar, que era petit, era un nen, li va preguntar al meu pare, format en el noucentisme d'abans de la guerra, li va dir, i per què està a la presó si és bo? I recordo la resposta del meu pare intentant explicar això, i que realment va ser, jo no em vaig atrevir, tenia 17 anys, no em vaig atrevir a respondre perquè era molt complicat, però realment feia entendre molt bé quin era el moment en què s'estava visquent. En canvi, ja en els anys 90 la situació era molt diferent, va portar alguns treballs de primera línia, i em refereixo a l'exposició que va tenir lloc a la Casa Macaya, que tots nosaltres ja recordem, Josep Puig i Cadafalch, l'arquitectura entre la casa i la ciutat, que va comptar amb estudis de Judit Roer, Ignacio de Sola Morales, Xavier Barral, Josep Termes, i aquí sí que vull tenir records per l'Ignasi, per el Josep Termes, que no hi són, i també per Judit Roer, que va ser de fet la primera persona que va remenar els papers de l'arxiu personal, que els va trobar molt desendreçats, no va trobar els papers polítics, però sí que ella va poder remenar els papers d'arquitecte. Al mateix temps s'intensificaven els estudis sobre la faceta de Puig i Cadafalch com a arqueòleg i historiador de l'art, Ramon Grau i Marina López, ja citats, una lectura, Artilugi, Mercè, te'n recordes? Un petit article importantíssim. També Xavier Barral li dedicava un espai important a l'arqueologia de Catalunya, mentre la investigadora alemanya, Andrea Meseke, va fer un treball més ampli, concretat, sobre l'arquitectura i un treball lamentablement molt poc divulgat. L'any 2001 sí que va marcar una inflexió a la seva bibliografia, quan va ser proclamat el primer any Puig i Cadafalch comissariat per Montserrat Blanc, i comporta una important producció editorial. És el cas del cicle de conferències organitzat aquí, editat per Albert Barcells i que ja s'ha citat, els escrits d'arquitectura i política, art a cura de Xavier Barral, i també les memòries tan importants i que tots hem llegit amb tant de plaer. I després també el text divulgatiu de Santiago Alcolea amb fotografies de Ramon Manent. Ja darreres aportacions podem parlar de les del nostre amic Albert Barcells, Puig i Cadafalch, president de Catalunya i de la seva època. També s'han editat algunes tesis doctorals, Jordi Romeo, Tate Cabré, i moltes i importants memòries de màster, sobretot a la Universitat Politècnica, que no podem detallar per no allargar-nos. Crec que es pot reconèixer que l'Institut d'Estudis Catalans i també la Fundació Institut Ametller d'Art Hispànic, pel seu patrimoni, pels estudis que han pres i sobretot per la seva curosa restauració de la Casa Ametller, són entitats que cal reconèixer com importants en l'estudi de Puig i Cadafalch. Ens trobem avui aquí per celebrar la publicació de la inèdita Arquitectura Cristiana Preromànica a Catalunya amb un dels primers actes públics d'aquest any commemoratiu. Cal felicitar per descomptat els autors per la feina feta, pel regal que ens han fet a tots nosaltres. Entenem que s'obre la possibilitat d'iniciar ara noves recerques, moltes de les quals poden ser resultat de la recuperació del seu amplíssim arxiu personal, tant a polític com professional, per part de la Generalitat de Catalunya l'any 2007. Crec que l'objectiu d'aquest any commemoratiu ha de ser obrir noves perspectives de recerca, al mateix temps que l'increment d'estudis sobre la Mancomunitat de Catalunya i els seus protagonistes permet una aproximació més acurada, però també permetrà ampliar-la la divulgació entre la ciutadania. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula Àlex Susana, que és el director de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural. Endavant. Sí, distingides autoritats i president de l'Institut d'Estudis Catalans, no cal que us digui que és un honor doncs participar, encara que sigui amb una intervenció molt breu, en l'acte que avui ens aplega, però alhora sóc del tot conscient doncs, de les limitacions amb què ho faig. El llibre que avui presentem no m'ha arribat fins aquesta tarda i, per tant, he tingut tot just, diríem, el temps de res, per ser clar. La qual cosa no m'impedeix doncs, de valorar com cal l'acte d'avui. Jo el que m'agradaria dir-vos, no vull ser redundant amb tot el que ja s'ha explicat, tots aquests accidents
de vida exterior, que diria en Carles Ribas, tota la intrahistòria d'aquesta obra, una obra que, per altra banda, doncs, és una fantàstica, podríem dir-ne, metàfora sobre aquest diguem, caràcter indestructible de la nostra llengua i de la nostra cultura. Una obra doncs, que s'havia volgut destruir del tot físicament i que en el moment més inesperat, gràcies a una feliç troballa, doncs, som capaços de recuperar-la i reeditar-la actualitzada. Sabem també que les efemèrides, els centenaris, són, els aniversaris, són sovint mers pretextos, però són pretextos que són grans oportunitats si els sabem aprofitar com cal. I és en aquest sentit que m'agradaria dir que hem d'aprofitar justament aquest any Puig i Cadafalch per revaloritzar, rellegir, reinterpretar doncs, aquest personatge del tot extraordinari, amb les seves llums, amb les seves ombres, aquest personatge, com m'ha dit l'Eduard Riu, doncs, en fi, tan, amb una personalitat tan rica, tan polièdrica, tan difícil d'abraçar, en aquest sentit molt, molt simptomàtica l'anècdota que ha explicat la Mireia Freixa, com d'algú de fora doncs, donava per fet que es tractava de dues persones i probablement si hagués conegut el conjunt de dimensions d'en Puig i Cadafalch no hauria pensat que eren dues, sinó que eren diverses persones. Doncs bé, un personatge dotat de la seva envergadura intel·lectual, del seu compromís fora de tot dubte doncs, amb la nostra cultura, d'un catalanisme de pedra picada, un catalanisme proactiu, un catalanisme constructiu literalment i en tots els sentits, doncs aquest personatge, en fi, estareu d'acord que durant molts anys ens l'hem mirat amb una certa condescendència, amb una certa reticència i per tant, en fi, el que desitjaria és que justament, encara que sigui amb molt de retard, puguem aplicar-li una mirada que sigui igualment podríem dir-ne, diguem, lúcida, per tant crítica, per tant doncs, implacable, però generosa. I ens adonarem que no podem prescindir de ningú i que l'obra d'en Puig i Cadafalch l'acredita, com he dit fa una estona, com un dels grans constructors, doncs, en sentit literal i en sentit metafòric, de la Catalunya moderna. Pensar que per una determinada, diríem, per un determinat posicionament, en un episodi molt concret que tots coneixeu, doncs això el desqualifica en gran part tot el seu compromís i tota la seva obra, em sembla realment fora de lloc. I és cert que no és l'únic, és a dir, jo crec que hi ha, són diversos els grans personatges de la nostra cultura que sovint ens costa, doncs, ens costa de veure'ls amb aquesta barreja, diríem, de mirada analítica, de mirada crítica i de generositat. I per tant, tant de bo aquest any Puig i Cadafalch ens serveixi per recuperar-lo amb totes les seves dimensions i quan un hi pensa i les enumera, doncs t'adones que és un personatge absolutament extraordinari i fins i tot m'agradaria donar resposta, si més no a nivell personal, a quina d'aquestes dimensions, quin és el Puig i Cadafalch que a dia d'avui, diríem, més ens interpel·la i que a dia d'avui doncs, resulta més vigent o resulta més interessant. Perquè em sembla que no és fàcil de respondre. És el polític, és l'arquitecte, és l'urbanista, és l'arqueòleg, és l'historiador, és la suma de tots, que seria la resposta més fàcil, però jo estic segur que acabarem aquest any Puig i Cadafalch, que com avui es veu doncs està començant a donar fruits ben tangibles i ben inesperats, d'altra banda, estic segur que aquest any ens ajudarà doncs, això, a aprofundir molt més en aquesta personalitat múltiple i gairebé insondable i tindrem clar al final, com a mínim aquest és el meu desig, de en quin d'aquests Puig i Cadafalch ell va arribar, en quina dimensió ell va arribar més amunt o més enllà. Moltíssimes gràcies.
Moltes gràcies. Voldria demanar ara primer a un dels coordinadors del volum, Josep Guitart, que des del faristol ens dirigeix unes paraules, i aprofito per preguntar si la maledicció que no va permetre que el llibre sortís publicat en el seu moment ens acompanya, perquè presentem un llibre que no el tenim físicament aquí. Potser seria bo tenir un exemplar aquí, no sé si encara que fos un. Sí, per favor. I si no, vaja, tampoc. Ja entrarà. Molt bé. Gràcies. Endavant, Josep. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats, públic en general, presentar un llibre de Josep Puig i Cadafalch que es publica 60 anys després de la seva mort és, sens dubte, un fet excepcional que obliga a explicar, primer de tot, per què un llibre de la vàlua historiogràfica i científica com aquest, dedicat a l'arquitectura cristiana preromànica a Catalunya, no hagi vist la llum fins ara. L'explicació és ben clara i senzilla, i en part ja s'ha donat. Poc després que Puig acabés de redactar aquest llibre i l'entrés a impremta, va esclatar una guerra i, sobretot, una postguerra duríssima per tot el que aquest llibre i la mateixa personalitat de Puig i Cadafalch representava. Recordem d'entrada com havia nascut i d'on venia aquest llibre. Puig i Cadafalch, amb els seus deixebles i col·laboradors, Antoni de Falguera i Josep Guidall, havia publicat, com ja s'ha dit abans, el 1909, el primer volum de la seva obra monumental, L'arquitectura romànica a Catalunya. Una obra que els anys següents, fins al 1918, va anar completant amb l'edició d'altres tres volums. Aquell primer volum, sortit el 1909, dedicat als precedents, comprenia dues parts dedicades respectivament a l'arquitectura romana, per una banda, i a l'arquitectura cristiana preromànica. Ell era aleshores molt conscient, el Puig i Cadafalch, sobretot per aquest primer volum, de la precarietat de la documentació disponible que ell i els seus deixebles havien emprat per vestir-lo. I per això els darrers paràgrafs de la llarga introducció al llibre feia la següent declaració d'intencions. Deia, voldríem en la nostra obra fer a la vegada l'esbós d'un catàleg monumental i el manual que guiés els nostres estudiosos per a futures investigacions. Voldríem que les investigacions noves, nombroses, el fessin aviat envellir. Voldríem que les veritats novament acumulades portessin nova llum a les coses que resten en les tenebres i que els problemes que s'hi plantegen i les hipòtesis que s'hi assenten trobessin aviat solucions clares. Aquests desitjos, expressats amb aquestes paraules escrites el 1906, s'havien de complir amb escreix. El 1907, amb la fundació de l'IEC, la recerca en el camp de l'arqueologia i la història de l'art a Catalunya va començar a incrementar exponencialment els seus resultats. Els anuaris de l'IEC de les dècades successives en són la mostra més palpable. El mateix Puig escriuria el 1931. Aquests anys han estat els més fruitosos per a la investigació científica a Catalunya. La fundació de l'IEC fou el miliari auri d'on sortiren les noves vies a recórrer. Un nou mètode, auxiliat de millor utillatge, dona caràcter a les noves obres científiques. Un estol d'historiadors i d'arqueòlegs treballa des de llavors en les diverses branques de la investigació, des de la prehistòria fins a la història moderna, en els estudis històrics catalans, tan complexes per llur origen antic, etc. 20 anys després, era evident que calia posar al dia aquella primera versió, molt especialment per aquelles etapes més reculades, que havien anomenat en aquell primer volum els precedents respecte a l'arquitectura romànica. Puig i Cadafalch n'era molt conscient i per això el 1927, ja en plena dictadura, i havent deixat la primera línia de la política, posava mans a l'obra i iniciava la revisió de la primera part d'aquells precedents. Després, escriu en la introducció,
d'haver tingut la sort de poder treballar per la cultura del meu país des d'elevades magistratures on vaig ser elegit pel poble, pel president de la Mancomunitat, com s'ha explicat abans. El 1931 tenia ja llest ja l'original d'un magnífic volum de 426 pàgines que amb el títol L'arquitectura romana a Catalunya sortiria d'impremta el 1934, amb el subtítol que deia Edició segona del volum primer de l'arquitectura romànica a Catalunya. Encara que a la pràctica era un llibre autònom que recollia i afegia els resultats dels 20 anys de recerca arqueològica impulsada sobretot des de l'IEC i esdevenia una obra cabdal de l'arqueologia romana catalana. El mateix any 1931, tot just acabat l'original d'aquest volum, havia començat a treballar seguint sistemàticament la mateixa línia en la revisió de la segona part d'aquells precedents, la que anava des del Baix Imperi fins al segle X i que havien titulat l'arquitectura cristiana preromànica, el coneixement de la clau de la qual s'havia enriquit també considerablement. Tres anys després, el mateix 1934, el text original d'aquesta profunda revisió estava també enllestit i a punt per publicar. Com escrivia ell mateix, el resultat podia ser presentat també com un llibre nou, però ell es proposava editar-lo, com acabava de fer amb el volum de l'arquitectura romana, també amb el subtítol de segona edició del volum primer de l'arquitectura romànica, per esperit de continuïtat, diu, i per mantenir com a autors a Falguera i a Godall, els seus col·laboradors en la primera edició, encara que no haguessin participat activament en aquest ajornament. Abans de 1939, l'edició havia estat composta, compaginada i en part ja impresa. Però després d'acabada la guerra, tot el material del llibre va ser destruït. Ens ho explica el mateix Puig i Cadafalch en el breu afegit que el 1944 va fer a l'original de la introducció que havia escrit el 1934, 10 anys abans. És el paràfras que ens ha llegit de la Montserrat Pagès i que ens explica com es va fer malbé absolutament tot i com només van quedar dos exemplars de les darreres proves d'impremta, la que tenia ell a casa seva i la dipositada a París. La darrera frase d'aquest afegit de 1944 a l'introducció, feta 10 anys abans, aquesta darrera frase no està mecanografiada com la resta d'aquest document original, sinó escrita a mà probablement un temps després, expressant l'esperança que aquests exemplars fossin la base de la tercera edició. Ells, ens diu, escriu a mà, de puny i lletra, seran la base de la tercera edició que Déu permeti que pugui fer aviat. Quan escrivia aquestes darreres paraules, sens dubte, Puig ja estava convençut que en la precarietat i en les condicions en què estava tot el país en aquell moment de la postguerra, i molt especialment l'IEC en la clandestinitat, seria impossible que el llibre fos editat a curt termini. I de fet, devia tenir ja la convicció, encara que no la confessés, que quan això fos possible, el llibre hauria tornat a envellir poc o molt i caldria ajornar-lo de nou per conformar el que ell mateix ja anomenava la tercera edició. Conseqüentment, en els anys següents, en Puig es va mantenir atent a les noves troballes i a les novetats de la bibliografia internacional i anava ressenyant sobre l'exemplar que ell tenia diverses correccions i comentaris i fins i tot refent de nou algun capítol, com va ser el cas, per exemple, amb el capítol dedicat a l'arquitectura mossàrab, que el va tornar a escriure de nou i que hem trobat també el mecanografiat en el seu arxiu. Puig i Cadafalch va morir el 1956 sense que el llibre hagués vist la llum. Tot el que ell conservava, les proves d'impremta i les seves pròpies correccions i complements, va quedar oblidat entre els seus papers a casa seva. El llibre que avui presentem és l'edició facsímil del llibre fins ara inèdit de l'arquitectura cristiana preromànica a Catalunya.
feta a partir de l'exemplar de proves que va conservar l'autor, més una actualització, a dia d'avui, de cadascun dels capítols de l'obra. Podem dir que aquella tercera edició que Puig ja intuïa als anys 40 ha esdevingut finalment una realitat 60 anys després de la seva mort. Aquesta edició ha estat possible gràcies a la troballa de l'esmentat exemplar feta per Montserrat Pagès i Gemma Illa Català a la casa de Puig i Cadafalch entre els papers del seu arxiu. La troballa es va fer durant la recerca preparatòria de l'exposició organitzada pel Museu d'Art de Catalunya l'any 2001 i titulada Puig i Cadafalch i la col·lecció de pintura romànica del Manac. I després, el 2005, l'arxiu Puig i Cadafalch va ser adquirit per la Generalitat i avui està dipositat a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Aquest exemplar complet de les proves del llibre es conservava en molt bon estat i imprès quasi tot en paper setinat. De l'existència de proves d'impremta d'aquella edició preparada als anys 30, n'hi havia constància per alguna menció en els documents interns de l'Institut d'Estudis Catalans dels anys 40 i sobretot per un altre exemplar dipositat a l'arxiu d'aquesta institució. Era, però, una còpia molt incompleta i molt deficient, inservible per haver-ne intentat abans una edició. Així doncs, aquella troballa va obrir la possibilitat de recuperar i donar a conèixer íntegrament aquesta important obra de Puig i Cadafalch, elaborada en els anys de la seva maduresa més fecunda com a arqueòleg i com a historiador de l'art. I aquest va ser, aquesta edició, el repte que es van plantejar les quatre institucions que han fet possible la coedició d'aquest llibre: l'Institut d'Estudis Catalans, l'Arxiu Nacional de Catalunya, el Museu Nacional d'Art de Catalunya i l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Els que vam emprendre l'encàrrec de l'edició de l'obra érem ben conscients, en iniciar la nostra feina, que teníem a les mans una joia de la nostra historiografia, de la mateixa qualitat i categoria que l'arquitectura romana a Catalunya, i que amb ella es completaven aquells precedents de l'arquitectura romànica que Puig havia albirat i definit en la seva obra de joventut i després havia anat treballant intensament. Però també teníem clar que, publicada ara, 80 anys després d'haver estat redactada, els editors havien d'assumir la responsabilitat de confegir aquella tercera edició, que el propi Puig ja intuïa i que ell mateix, de fet, ja havia iniciat a fer durant els darrers anys de la seva vida. Calia respectar i reconèixer el valor objectiu d'aquesta obra inèdita, però era necessària una actualització dels diferents capítols i monuments tractats per tal de recollir i incorporar els importants progressos assolits per la recerca durant aquests anys transcorreguts i molt particularment durant els darrers decennis. Per aquesta comesa hem comptat amb la col·laboració de més de 20 investigadors de primera fila, arqueòlegs, historiadors de l'art, arquitectes i estudiosos, que han treballat directament sobre les qüestions, monuments i jaciments que Puig i Cadafalch estudiava en els successius capítols del llibre. I així tenim, a la segona part d'aquest volum, sota el títol de Textes d'actualització, una síntesi de l'estat de la qüestió capítol per capítol amb les corresponents planimetries, imatges i bibliografia actualitzades. Vull agrair aquí, en nom de les institucions coeditores, a tots aquests investigadors, la seva col·laboració imprescindible i, en nom dels que hem tingut cura de l'edició, agrair també l'entusiasme amb què van acollir el nostre encàrrec, un entusiasme que ens ha fet fàcil l'esplèndida culminació d'aquesta segona part del llibre. El resultat global d'aquest volum és, doncs, una obra col·lectiva gràcies a la participació de tots ells, que amb la seva recerca segueixen aprofundint amb metodologia científica cada vegada més rigorosa en tota aquella problemàtica que fa més de 100 anys Puig i Cadafalch apassionadament havia començat a plantejar.
que ell mateix va ajudar a madurar i que avui segueix donant fruits esplèndids. Remarquem que amb aquest resultat finalment assolit ve a complir-se també, en bona mesura, el desig que Puig expressava en la seva introducció escrita el 1934, quan escrivia que el llibre sigui, de més a més, com un manual de la història de l'art de la nostra pàtria. La sortida d'impremta d'aquest llibre ha vingut feliçment a coincidir amb l'inici d'aquesta commemoració de l'any Puig i Cadafalch a motiu dels 150 anys del seu naixement. Sumem, doncs, a aquest homenatge l'excepcional edició d'una seva obra inèdita. Una obra que des de la seva concepció inicial fins a la seva culminació ens il·lustra molt bé un dels aspectes de la fèrtil i polifacètica personalitat de Puig, la d'arqueòleg i estudiós del romànic. Un aspecte que hom podria pensar que simplement se suma a les seves altres múltiples facetes de la seva activitat, com a arquitecte, urbanista, polític, historiador de l'art, acadèmic, com ara sentíem. Però que, en realitat, més que sumar-se, es fonen per constituir totes juntes una vocació apassionada al servei de la cultura i de la identitat pròpia del poble català. No és pas una casualitat que la primera versió d'aquest llibre, aquella primera edició, s'acabés de redactar el 1906, a la vigília de la victòria el 1907 de la solidaritat catalana en Prat de la Riba al capdavant, que de fet va representar el tomb definitiu del catalanisme cap a l'afirmació d'una identitat catalana pròpia des de l'hegemonia política i institucional a Catalunya. Aquesta identitat catalana no era un invent de la Lliga ni de Prat de la Riba, era, evidentment, preexistent i impregnava la societat catalana del moment. La llengua, amb totes les seves mancances, era la més clara, era clarament la més evident, però també tot el que es derivava d'ella en el camp cultural i social. Prat i el seu entorn el que van fer va ser recollir aquella realitat, potenciar-la i vehicular-la políticament. Puig i Cadafalch va ser un agent molt important d'aquesta política de Prat de la Riba. Puig tenia molt clar que aquesta identitat pròpia de la cultura catalana necessitava urgentment desenvolupar el seu propi marc conceptual i desenvolupar i crear els seus propis referents. Ell ja ho havia començat a fer i ho seguiria fent també en el camp de l'arqueologia i de la història de l'art. I aquesta necessitat imperiosa es plasmava molt bé en el davantal del primer anuari de l'Institut d'Estudis Catalans, dedicat als propòsits de l'Institut, segurament redactat pel mateix Puig. Recordem-ne, per exemple, algun paràgraf significatiu d'aquest davantal del primer anuari. Diu: en aquelles nacions del primer terme, no hi ha en el sentit d'extensió, sinó de vitalitat, veiem construït, fet, organitzat, el que aquí sols comença a dibuixar-se. Disposen d'un instrumental complet, d'una educació que prepara els llurs homes d'estudi, d'una metodologia acabada, d'un tresor de materials i d'un cúmul d'experiència que permeten la major producció amb el menor esforç possible. Incorporar-se a l'avantguarda és tal volta una ambició massa il·lusòria per realitzar-la dintre de la generació actual. Més curt serà el camí si es prepara degudament a la generació que puja perquè li sigui dat assolir-la reunint els medis necessaris, donant-li nutrillatge, aclarint l'ofet, dirigint-la envers l'honor conreat. Quin dubte ens pot quedar de que a l'obra de Puig com a arqueòleg i estudiós del romànic hi ha ciència seriosa, aquella ciència que li va conferir respecte i un gran prestigi a les universitats europees i als cenacles científics del seu temps. Però en aquesta obra hi ha també, i potser sobretot, una passió i un sentiment que ens il·lustra molt bé aquella necessitat quasi vital de Puig i Cadafalch d'entroncar amb la identitat profunda del seu poble. Concloent aquesta primera part de la presentació, i abans de passar la paraula a Isabel Rodà, que us parlarà del seu contingut,
podem afirmar amb convicció que aquest llibre, que amb aquest llibre tenim un instrument apassionat i útil per introduir-nos a les nostres arrels històriques i també un esplèndid homenatge a la figura senyera de Puig i Cadafalch. Moltes gràcies. Gràcies, Isabel Rodà, si vols pujar al faristol. Gràcies. Bona tarda a tothom, senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, col·legues, amics. Doncs el volum que preparava Puig i Cadafalch és una prova del seu afany de revisió constant i per estar al dia de les publicacions i les novetats. Admira sense cap mena de dubte la modernitat de la visió de Puig i Cadafalch en donar tanta importància als precedents. Primer als romans, foren objecte d'aquell volum esplèndid de l'any 34, que avui dia encara és d'obligada lectura. Ara és el torn del primer art cristià i l'època medieval, amb la qual cosa una part molt substanciosa de la seva arquitectura romànica és consagrada als moments anteriors. Ara sabem la cura que s'ha de tenir en tractar els substrats per entendre els desenvolupaments posteriors. Però no tan sols això. Puig i Cadafalch enfoca l'arquitectura d'una manera molt àmplia, interessant-se per les qüestions de paisatge, incloent escultures ornamentals i decoratives, a les que en aquells moments no esperava una atenció massa minuciosa, per regla general. També incloent les necròpolis i tractar de manera detallada els sarcòfags. Amb tot aquest bagatge, Puig i Cadafalch pretenia confegir aquest manual d'història de l'art que ens acaba de parlar Josep Guitart. Bé, la primera part va ser la descoberta fantàstica, feta físicament per Montserrat Pagès. Després de conèixer aquelles fotocòpies maldestres que estaven aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, va ser una gran sorpresa, però no va ser fins l'any 2009 en què doncs, vam començar a veure que aquesta empresa s'havia de fer també amb una mancomunitat, valgui la redundància, d'institucions, començant pel mateix Institut d'Estudis Catalans, que era depositari, propietari d'aquestes proves d'impremta que s'acabaven de descobrir, i altres institucions catalanes. D'aquesta manera vam aconseguir que poguessin ser confabulades les quatre institucions que ha dit també en Josep, l'IEC, el MNAC, l'ANC i l'ICAC. I personalment he d'agrair la continuïtat i el suport de l'actual director de l'ICAC en l'empresa que va començar quan jo era directora, Joan Gómez Pallarès, i també l'ajuda sempre inestimable de Jordi Pairet. Un cop aconseguit aquesta etapa, varen començar els quatre editors les reunions que habitualment fèiem a l'Arxiu Nacional de Catalunya, on varen trobar no només una càlida hospitalitat, sinó la disponibilitat i gran eficàcia de dos grans professionals, Francesc Balada i Encarna Roca, sense la constància dels quals la nostra feina hauria estat molt més feixuga. Tots érem d'acord en que calia una edició facsímil de les proves d'impremta, respectant al màxim tot el contingut que ens havia llegat Puig i Cadafalch, però calia un contrast amb el que la ciència havia anat avançant fins avui. Per això varen contactar amb els especialistes que havien tingut al seu càrrec les recerques en cadascú dels indrets dels països catalans per tal que posessin al dia les dades. Cal dir d'avançada que en més d'una ocasió Puig i Cadafalch ens va sorprendre per l'encert de les seves interpretacions i datacions. Una vegada més quedava ben manifesta la seva modernitat i l'encert en què havia triat els monuments, començant per la cúpula de Sencelles, que en aquell moment no era massa coneguda, i per aquests amors arquitectònics que ens deia Montserrat Pagès, de Cuixà i d'Ègara. Ja teníem tot aquest bagatge a les mans i hem de fer constar amb un reconeixement ben sincer la resposta de tots els autors al que proposaren que redactessin el corresponent capítol d'actualització del jaciment,
o jaciments dels quals eren experts i els que havien dedicat anys de la seva vida professional. Tots ells es posaren mans a l'obra i la feina fou duta a terme amb notable puntualitat. Semblàvem que érem a la fi del túnel i que ja creiem albirar la llum d'una propera edició, que la Conselleria de Cultura de la Generalitat també veia amb bons ulls i bona prova n'és el pròleg que signa el conseller Santi Vila i aquí la presència d'Àlex Susana. Però vet aquí que el 2012 es troba un altre manuscrit, aquest segon manuscrit dels que ens parlava segurament, Puig i Cadafalch, amb moltes més correccions fetes per Puig i Cadafalch, la qual cosa demostrava que fins moment avançat de la seva vida hi va treballar de valent. Era aquell que anomenava tercera edició i ens va caure al damunt una bona feinada. Naturalment no podíem deixar de banda tota aquesta riquesa documental, però ens va suposar dur a terme una reestructuració de l'obra sempre amb l'esperit de respectar al màxim el text de Puig i Cadafalch. Hi havia també nous textos sobre els capitells de Sant Benet de Bages i la imposta de Mataró trobada el 1945, sobre la que, amb el seu esperit incisiu i modern, es preguntava sobre la procedència del marbre i veia una manufactura oriental. Però no era només una reorganització de l'obra original, sinó que amb ella a la mà calia revisar de nou totes les actualitzacions, tenint en compte que el temps passava i en moltes ciutats i llocs les noves descobertes oferien noves dades i interpretacions. De nou, els 25 autors varen tornar a respondre amb generositat i varen fer la gran feina ara publicada. Amb tot això, l'estructura va quedar com la que ara es presenta, una primera part amb l'edició facsímil, respectant totes les correccions a mà del mateix Puig i Cadafalch, i tot seguit un capítol dels editors, els quatre editors, especificant els afegitons i correccions a l'edició de 1944 que van fer ben paleses la curiositat constant i la honestedat de Puig i Cadafalch. Amb la pacient col·laboració de tots els autors, hem intentat que les actualitzacions estiguin al més al dia possible. Per aconseguir-ho, ha calgut anar fent actualitzacions de les actualitzacions. Valgui també la redundància. Al llarg dels anys que hem anat treballant en el llibre, la bibliografia és pràcticament exhaustiva i tot ella s'inclou al final, unificant les que els autors aportaven en cadascun dels capítols que tenien encomanats. També la documentació gràfica és molt abundant i recull un estadi desconeixements fruit dels esforços dels diversos investigadors. Però no calia només això, sinó que algunes de les contribucions s'havien de traduir al català i fer-ne la correcta revisió lingüística, punt en el que tots sabem l'acurada feina de l'IEC i especial la constant atenció de la seva unitat de correcció del servei editorial, i voldria aquí agrair la feina de Maria Massot. Bé, comença aquesta revisió plantejant doncs, els moments doncs, de precedents històrics on Puig i Cadafalch fa una visió molt moderna del que suposen les crisis del segle III. Encara avui dia no sabem quan comença exactament o quan ens posem d'acord en començar a fer començar el Baix Imperi. Ell ja veu aquesta importància del segle III i també la influència de les regions mistèriques en els canviaments socials. Els sarcòfags són objecte de la seva atenció i s'actualitzen amb el nombre dels nous exemplars trobats i els nous estudis. Importantíssima en aquest llibre primer d'aquesta segona edició, tercera edició també per nosaltres, diria jo, és la revisió de la cúpula de Sencelles a càrrec d'Achimar Weita, un gran professor alemany, que a més està admiravelment sorprès d'escriure un català tan perfecte. Puig i Cadafalch va copsar la importància del monument en un moment previ a les decisives intervencions de l'Institut Arqueològic Alemany, de Helmut Schlunk, Theodor Hauschild i el mateix Achimar Weita. La part més desesperant de la cúpula de Sencelles continua sent el cercle superior, amb quatre personatges, als que Puig atribuïa un caràcter funerari. Però ara hi ha unes visions molt diferents, que si poden ser la imatge dels quatre tetrarques, si quatre bisbes, cosa que sembla que no funciona gaire bé, o els grans possessores,
on figurarien dues imatges del Dominus i altres dues de la Domina, dintre d'una sala de representació important de finals del segle IV, o potser, segons diu una hipòtesi trencadora, que relaciona Sencelles amb el campament de les tropes d'Esteri a principis del segle V. Veieu com canvien les interpretacions, però encara Sencelles continua reservant-nos els seus secrets. Tot seguit, Josep Maria Nolla revisa els cementiris a l'aire lliure i la que la memòria d'Empúries, tot reconeixent l'encert de les idees de Puig i Cadafalch. Ara, però, les noves excavacions han permès recuperar fins a unes 500 tombes i en fa una bona síntesi de la tipologia. I també doncs, dona a conèixer una possible segona que la memòria en fer les obres de l'actual museu. I no deixa l'ocasió Josep Maria Nolla de revisar altres cementiris. Hi ha llibre. Existeix, existeix. Hi havia sisplau fins l'últim moment. Això, els cementiris tardoantics i el medievals arredors d'Empúries, tot acompanyat d'excel·lents plànols. Una trilogia d'autors ben assentada en la investigació sobre Tarragona, composada per Jordi López, Josep Maria Macias i Andreu Muñoz, posen al dia la necròpolis i la basílica de Tarragona excavada per mossèn Serra Vilaró. I també aquí inclouen el capítol de la seu visigòtica, ja que calia fer la revisió de manera conjunta. Puig i Cadafalch creia que es tractava de la seu episcopal. Seria preferible a pensar que ocupés un espai intramurs, aquesta seu episcopal, però de moment no hi ha cap evidència i les excavacions al subsol de la catedral han permès només excavar un mur isolat del segle VI. Les noves excavacions i les lectures arquitectòniques han aportat força novetat sobre el coneixement de l'àrea suburbana de Tàrraco i també sobre les basíliques. Recordem només que continua en aquests moments ben actiu el port i la recerca de la basílica a l'àrea que ara ocupa el centre comercial Eroski i també les noves investigacions a la basílica de l'amfiteatre. Amb l'àmplia visió que tenia Puig i Cadafalch, no deixar de tractar les laudes sepulcrals en mosaic i l'escultura arquitectònica que actualitzà en el seu dia Pere de Palol i que ara ha incrementat el seu número. A continuació, li toca el torn a les seus de Barcelona, Girona i València, de les que tenen cura respectivament Julia Beltrán d'Heredia, Josep Maria Nolla i Albert Rivera. De Barcelona, Puig i Cadafalch va poder referir-se només als sarcòfags i als espais cementerials, mentre que a partir de les recerques d'Agustí Duran i Sant Pere es començaren a posar al descobert les estructures eclesials i el 1969 Frederic Pau Berrier, que fa poc ens ha deixat, descobrir un angle de la piscina baptismal sota la catedral. Una gran sorpresa l'han proporcionat les excavacions dirigides per Julià Beltrán a l'església de Dels Sants Just i Pastor, que han proporcionat les restes d'una basílica amb la confessió, la tomba privilegiada, potser d'un bisbe, i un baptisteri, un altre baptisteri, amb la qual cosa s'ha pogut elaborar la proposta d'una seu catòlica i una seu arriana a Barcelona. De Girona, Puig i Cadafalch coneixia referències escrites als sarcòfags i, evidentment, al màrtir Feliu. Les excavacions sota la seva església han permès formular la hipòtesi de l'episcopi i han constatat el caràcter del subsol de l'església de Sant Feliu com a temple martirial. D'altra banda, les excavacions a la nau gòtica de Santa Maria han permès de veure el seu paper com a cocatedral a la segona meitat del segle IX. Ben poc es coneixia de València en temps de Puig i Cadafalch, però se n'adonava per defecte compte de la seva importància. Al voltant del màrtir Sant Vicent. Les excavacions a la zona de la Roqueta, d'una necròpolis, i sobretot la del solar de l'Almoina, ara perfectament museïtzat, també de la dita presó de Sant Vicent, han capgirat la informació sobre el primer grup episcopal i ubicat en el seu context la figura del bisbe Justinià del segle VI. I en això doncs, Albert Rivera, el revisor d'aquesta part, n'ha tingut un protagonisme incontestable. El llibre segon el dedicà Puig i Cadafalch al període visigòtic i l'encetava amb la invasió bàrbara, que Gisela Ripoll reconsidera argumentant que en el seu temps el concepte d'antiguitat tardana era encara incipient.
En destaca els contactes continuats de Puig i Cadafalch amb els historiadors d'art francesos, contactes que es veien incrementats per la seva estada a París, a la Sorbona, entre 1937 i 1940. Cal pensar que 5 anys després de la seva mort es publicava l'obra pòstuma L'art visigotique et ses surréals. Encara a hores d'ara, no és fàcil la distinció entre produccions artístiques de l'antiguitat tardana i de l'alta edat mitjana. Tot seguit, Cristina Godoy afronta la qüestió de les seus visigòtiques, fent paleses les dificultats de classificació. Opta, encertadament, per elaborar només la historiografia de les ja tractades com Barcelona, Girona, Empúries, València, posant l'accent en altres 4 que ara apareixen en escena. Són la Seu d'Urgell, on no hi ha massa novetats, fora d'algunes sepultures en excavacions puntuals de tables als segles 5-6è, i que en tot cas sembla que la Seu visigòtica seria sota la catedral de Santa Maria i no al turó de Castellciutat. La segona seu és anomenada per Puig i Cadafalch amb el nom tradicional d'Ausa, si bé les inscripcions romanes han fet que corregim el topònim com a Auso. Tampoc en tenim massa informació. Sota la catedral actual, sota l'església de Sant Sadurní, ara església de la Pietat, davant de la qual s'ha pogut excavar una àrea de necròpolis a partir del segle VI. A Lleida, el subsol de la Paeria ha proporcionat restes d'ocupació dels segles IV-V, però les restes de la seu visigòtica són encara per descobrir. A Tortosa, tampoc s'ha pogut treure l'entrellat de la seu, i hi ha encara indicis isolats, com les columnes i els capitells de la capella de la Verge de la Cinta, que coneixia bé Puig i Cadafalch. Per altra banda, les restes excavades el 1986-1989 a la plaça d'Alfons XII són encara poc clares. Cal esperar potser els resultats de les excavacions que la URB ha comès a partir de l'any 2006. La Seu d'Ègara, a la que Puig i Cadafalch dedicat forces anys i esforços i que va quedar materialitzat en la seva monografia, i el seu interès continuat entre 1906 i 1933 ocupa, lògicament, un lloc important. I en són els responsables de l'actualització els autors de la monografia de referència del 2009, directors de les excavacions, i també responsables en bona part de la presentació magnífica i actualitzada ara del conjunt d'esglésies de Terrassa. Són aquests 3 autors, Gemma García, Antoni Moro i Francesc Tosset. Han permès distingir amb claretat la fase preepiscopal i de l'episcopal dels segles 5è i 8è. Emergeix la importància de les estructures al voltant de Santa Maria i queda nítidament descartada la funció de baptisteri de Sant Miquel, que seria funerària o martirial. El capítol 5è, sota el lema d'esglésies visigòtiques menors, corre càrrec de Montserrat Pagès, amb l'atenció a Sant Cugat i a Cornellà. Pel que fa a Sant Cugat, l'existència d'una església del claustre permet a Puig i Cadafalch fer la proposta de l'existència d'un castrum i després d'un nucli paleocristià que ha pogut ser reescavat i interpretat per les tasques dudes a terme el 1993-1994, comprovant que una petita comunitat dels segles 5è i 7è fou la que erigí l'església. A Cornellà de Llobregat, el 1928 es detectaren restes d'una antiga església a la Casa de la Vila i un mosaic de tema floral avui desaparegut, del que Puig i Cadafalch ens dona per sort una fotografia. Les excavacions de 2009-2010 permeten veure que l'absis no era poligonal sinó circular i que tenia el seu origen en unes termes romanes. De gran interès és el plantejament de la qüestió dels capitells, producte de la restauració de l'església d'època visigòtica a finals del segle X, en època del bisbe Vives, seguint l'estil dels capitells de Ripoll. El capítol 6è, Puig i Cadafalch, el destinà als sarcòfags de l'escola d'Aquitània al Rosselló, els que ara cal afegir els 2 d'Empúries. El capítol 7è tracta de les esglésies de domini bizantí de la costa oriental d'Espanya i les Balears, i són Miquel Àngel Cau i Sílvia Alcaida els que ens els actualitzen, tot destacant la situació estratègica de les illes en les rutes comercials mediterrànies. El coneixement que en tenim ara deu molt als treballs de Pere de Palol i Maria Lluïsa Serra. Puig i Cadafalch posà de manifest el caràcter rural de les esglésies, que s'està confirmant, a les que han dedicat estudis diversos. Avui se'n coneixen 8, 4 a Mallorca i 4 a Menorca,
Voldríem esmentar a l'Illa Menor, la Basílica del Cap d'Esport a Fornells, en continuades campanyes d'excavació dirigides per Pere de Palol, i a l'Illa Gran, la Basílica de Son Parató a Manacor, que aglutina una població dispersa, i la presència de vasos, prevere de la Santa Església de Roma, molt significativa, segons consta la inscripció que no passà desapercebuda a Puig i Cadafalch i la que en dona una fotografia. La peça es conserva al Museu de Manacor. El llibre tercer abraça la restauració carolíngia. El capítol primer, Gaspar Feliu i Josep Maria Salrac revisen la invasió musulmana i la reconquesta franca. Puig i Cadafalch destacà el fet del trencament que suposà la invasió musulmana i la migració cap a Septimània. Però cal matisar el que ell deia ara, la mort de la pobra cultura bàrbara visigòtica, i tenir en compte el pes del dret visigòtic i que els musulmans van arribar a Navarra. També, naturalment, els autors es fan ressò d'altres avenços i de l'impuls proporcionat pels treballs de Ramon d'Abadal. Així mateix, Gaspar Feliu i Josep Maria Salrac actualitzen en el capítol segon i fan una minuciosa revisió, cas per cas, dels primers intents de reconstrucció amb el sorgiment dels monestirs i les canòniques, amb uns canvis a la recerca marcats per la revisió documental de Ramon d'Abadal i les grans obres de la Catalunya carolíngia i la Catalunya romànica, amb el gran treball d'Antoni Pladevall i Ramon Ordeig, esporgant els manuscrits, identificant-ne diversos de falsos. Capítol tercer conté les esglésies de planta de creu i en són els revisors Philip Banks i Jordi Camps, que destaquen la monografia d'Utreu del Dall 2009, centrada en el segle VII, i les descobertes arqueològiques en moltes ciutats com València, Barcelona i Còrdoba. Un interès principal es dedica a Sant Pere de les Puelles, esmentant la documentació sobre la refundació, que no pas consagració, al 945, i també l'anterior, al 985, any en què es fan palesos els efectes de la destrucció. Es destaca la importància dels reculls documentals duts a terme per Frederic Udina, fent palès el llarg procés de construcció de Sant Pere entre els segles X i XII i el pes de la restauració efectuada a inicis del segle XX. No es deixen de banda els estudis dedicats a la comunitat religiosa, ni la documentació sobre l'església de Sant Sadurní, que constitueix un edifici independent consagrat al 945. Les excavacions de 1997-1998 permeteren posar al descobert una necròpolis dels segles VII-VIII al carrer del Comerç, a uns 200 metres de Sant Pere de les Puelles. Jordi Camps tracta dels elements decoratius de l'església en qüestions encara obertes que fan valorar encara més les consideracions i observacions de Puig i Cadafalch. El capítol 4 tracta els fragments decoratius i Jordi Camps, de nou, comença reconeixent el gran esforç de Puig i Cadafalch respecte a la primera edició del 1909 per perfilar i recopilar els objectes escultòrics, centrant-se sobretot en exemples del Vallès i d'Osona, incloent un de procedent del Solsonès, ara el Manac, amb motius semblants als de Gurb i Malla. Una atenció especial s'esmerça en el tractament del cancell reutilitzat com a làpida funerària de Xixilona, Quíxol, filla de Guifre el Pilós, a Santa Maria del Camí, a la Garriga, que sembla que es pot ubicar a principis del segle VII després de Crist. El llibre quart, Puig i Cadafalch, el dedicà a l'art mosàrab i és el que presenta un major nombre de correccions manuscrites i afegits que hem respectat escrupolosament, una causa de les quals fou la lectura i reflexions sobre l'obra de Manuel Gómez Moreno de 1919 sobre les iglesias mozárabes. El primer capítol, Origen de l'art mosàrab a Catalunya, és posat al dia per Joan Albert Adell. Posa de manifest el debat visigots o meies, suscitat després de les descobertes a Santa Maria de Melque. També fa notar la continuïtat de les formes de l'antiguitat tardana a l'època mosàrab a casa nostra, assenyalant les diferències del nord-est respecte a d'altres regions peninsulars com la regió del Duero o els territoris andalusins. Olivier Poisson s'encarrega de la revisió de l'església abacial de Sant Miquel de Cuixà, del segle X, consagrada al 974. Text escrit entre 1934 i 1937 per Puig i Cadafalch. Poisson fa un recorregut per la trajectòria de Puig per a comprendre millor el seu interès per Cuixà, intrigat en especial per la seva identificació com a mossàrab a causa dels arts ultrapassats, segons la tesi de Fèlix Hernández del 1932.
el capítol tercer. Les esglésies mosàrabs en els documents i en els fragments arquitectònics és revisat per Joan Duran Porta, on la mirada es posa sobre Santa Maria de Ripoll entre el 977 i el 1032, Sant Benet de Bages, Sant Pere de Rodes, Sant Pau del Camp, tot tractant de la qüestió dels capitells califals, la filiació dels quals és avui objecte de debat, amb corrents que defensen el pes de l'herència romana. A continuació, Geraldine Maller actualitza els coneixements sobre les petites basíliques en les que s'inclouen Pedret, Marquet, Sant Genís de Fontanes i Sant Andreu de Sureda, amb plantes d'aquestes dues darreres, i destacant la presència en ambdues de les famoses llindes de marbre esculpides que revelen l'existència d'un taller actiu als primers decennis del segle XI. Una nova aportació de Joan Albert Tadell examina les esglésies d'una sola nau, un treball capdavanter de Puig i Cadafalch, on els exemples anteriors a l'any 1000 s'han multiplicat i les obres de recerca i restauració han permès aprofundir notablement els nostres coneixements. Puig i Cadafalch va posar l'accent en Sant Miquel de l'Olèrdola i en Santa Coloma d'Andorra. En les dues esglésies, les investigacions han posat damunt la taula que tenen fases més antigues i que el panorama a la Catalunya anterior a l'any 1000 és força complex. Tanca el volum un tema que, malgrat les seves dificultats, Puig i Cadafalch no defugir: les representacions de les esglésies mossàrabs en els manuscrits del Beatus, que Anna Urriols glosa amb els ulls del moment actual. Puig i Cadafalch era ben conscient dels paranys d'una anàlisi d'aquest tipus, però tenint en compte l'estudi de Nois de l'any 1931, no renunciar a endinsar-se en aquest terreny inestable, que es mou entre la possibilitat d'arquitectura real i models miniats, tot intentant, de més, treure partit de les il·lustracions sobre mobiliari litúrgic i policromia, línies de recerca que són ara capdavanteres, tot aplicant noves metodologies i tècniques. Fins aquí el contingut del volum, amb l'obra original i les lectures actualitzades. La trajectòria de Puig i Cadafalch va ser, com era propi en ell, constant, honesta, d'investigació minuciosa i exhaustiva. El seu encert en la tria dels temes, els seus plantejaments i bon ull clínic fan que ens rendim davant la seva modernitat i comprenguem per què la seva obra ha traspassat els segles. Tot això ho compaginava amb els seus múltiples vessants, que ja s'han glosat aquí, d'arquitecte genial, d'intel·lectual, polític de primera fila, expurgat per la dictadura de Primo de Rivera. Però tant com la de Puig, que no va poder veure aquest, com ho diria, aquesta edició, també l'obra de tots els dos ha estat llarga fins a arribar al resultat que avui es presenta. El seu esforç ha estat també constant, honest i d'investigació minuciosa i exhaustiva, no defallint en veure passar el temps i revisant les vegades necessàries les seves actualitzacions que davant les noves descobertes i estudis anaven envellint. L'itinerari ha estat llarg i ara ens sentim com aquell pobre copista monàstic que, cruixit per la feina, tenia la satisfacció, com a un navegant, d'arribar a fi de trajecte i de fer atracar la seva obra a bon port. Hem de confessar que teníem previst que l'obra sortís abans, en alguns anys passats, però encara que de manera no voluntària, però feliç, ens omple de goig poder-nos sumar a la commemoració dels 60 anys de la mort de Puig i Cadafalch, dels 100 anys com a president de la Mancomunitat i dels 150 anys del seu naixement dintre d'aquest any Puig i Cadafalch. En aquest cas, la deessa Fortuna ens ha estat favorable. Segons ja formulaven els millors escriptors llatins, quedem-nos amb la cita de Sèneca a les seves epístoles: «Audentes fortuna iuvat, piger ipsi sibi obstat». Gràcies màximes, ago bovis. Moltes gràcies, Isabel. Bé, la figura de Puig i Cadafalch i el llibre han estat glossats extensament. Tindrem ocasió, a més, al llarg de l'any d'ampliar aquestes glosses, però deixeu-me acabar de manera molt breu amb dues preguntes retòriques. Com que són retòriques, ja sabeu que la resposta, doncs, quina serà, no? La primera és: recuperació d'obres com aquestes és necessària? La resposta és que sí,
si tenen la vàlua que té aquesta obra, i a més és un acte d'estricta justícia, ja sabem com va acabar l'original que no es va poder publicar. L'altra pregunta és, no estaran passades de moda obres al cap de 70, 80 anys? No, si se'n fa l'estudi complementari que s'ha fet. Jo cito un altre gran científic en el pròleg, Feynman, que ve a dir, entre moltes altres coses, que cal ser respectuosos, però també irrespectuosos amb els estudiosos que ens precediren. Cal respectar l'obra que feren, però cal anar més enllà. Bé, doncs és evident que el mateix Puig ja ho va ser, respectuós. Ell mateix va corregir moltes coses, va ampliar, va modificar. I anava a dir, modificant la seva obra, perquè malgrat que hi figuren els altres dos autors, doncs sembla que va ser una prova de generositat que els hi posés, perquè havien treballat amb altres volums, però no pas amb aquest. Jo crec que això és el que han fet els autors actuals, enriquint l'obra com en el seu moment va fer fins on va poder Puig i Cadafalch. En certa manera, el que tenim és un diàleg. Imaginem que l'obra s'hagués publicat i que s'hagués revisat, això, 70 anys després, és el que ha passat, finalment. Un diàleg entre Puig amb els experts actuals. És un viatge en el temps. Aquestes 7-8 dècades, doncs, tot i així, ha calgut aquest ajornament o aquesta posada al dia. Jo crec que Puig se'n sentiria ben content. Desitjo que aquest any Puig i Cadafalch ens doni també altres descobertes, com ja s'ha suggerit, d'altres vessants, d'altres facetes de la vida d'aquest home, d'aquest científic, intel·lectual, arquitecte, home d'acció, polític, que, com s'ha dit també, i val la pena recordar-ho, no és ben conegut. Crec que això és un gen que tenim els catalans, que els nostres homenots i les nostres dones han de ser dones per no fer, han de ser perfectes en totes les facetes, i això no existeix. Els homes i les dones perfectes sembla que estan al cel, són els àngels, de manera que aquí sempre hi ha algunes febleses, siguin polítiques, siguin d'altra mena. Res més, moltes gràcies a tots, moltes gràcies a vostès per estar aquí fins a aquesta hora, i esperem que el llibre tingui la sortida que mereix per l'esforç i per la història que té el llibre mateix. Gràcies. Thank you.